Disculpeu un poc el retard, però per qüestions organitzatives hem retardat un poc l'inici. Bona vesprada, benvingudes i benvinguts. Iniciem la segona sessió de les 14 jornades socioeducatives de Sueca. Quan vam concebre el contingut d'aquesta edició de les jornades, pensàrem que calia plantejar per la seva gran importància el tema de la participació en l'educació. Una de les greus conseqüències que la pandèmia del Covid ha produït en la societat ha sigut la de canviar les formes de comunicació entre les persones en totes les formes, en tots els àmbits i de forma molt especial en l'educació. L'aparent facilitat i oportunitat que suposava l'utilització de les tecnologies de la informació i comunicació, mal anomenades noves tecnologies, perquè ja tenen més de 30 anys, i en realitat el que ha fet ha sigut agreujar l'anomenada bretxa digital a nivell generacional i a nivell de classes socials, i això sobretot en el món educatiu. Altra greu conseqüència de la pandèmia ha sigut l'increment dels problemes de salut mental en la infància i en l'adolescència, fet que últimament ha tingut molt de ressò tant als mitjans de comunicació com en els àmbits de decisió política, on s'han adoptat algunes mesures que, en opinió dels professionals, resulten clarament insuficients. I des d'ací reivindica la gran tasca que en aquest sentit, des de fa més de 40 anys, venim realitzant els psicòlegs municipals al sistema educatiu. Per tot això, recomano que assistiu a les cinquenes jornades socioeducatives de la SAFOR que tindran lloc a Oliva els pròxims dimarts 25 d'abril i dimecres 26 d'abril, que vos hem donat fa un moment ahí fora el programa, i que tractaran sobre la salut mental, inclusió i convivència, i a les que han tingut l'amabilitat d'invitar-me com a ponent. Aprofita l'ocasió per fer un reconeixement públic a la trajectòria professional de la meva companya i amiga Txelo García Pérez, que està allà, que des de fa quasi 40 anys és psicòloga municipal, estic emocionat, i coordinadora del Gabinet Psicològic Municipal, que es jubila pròximament i per la que demana un fort aplaudiment. Avui no n'hi ha basquets, avui n'hi ha barrollo emocional. George Herbert Mead, En espíritu, persona i societat, 1934, el llibre que va anomenar l'altre dia Ramon Fletxa, diu coses com aquestes. Hom esdevé persona en la mesura que pot adoptar l'actitud d'un altre, actuar cap a si mateix com actuen altres. L'adopció o experimentació de l'actitud d'un altre és el que constitueix la consciència del sí. Totes les coses que valen la pena són experiències compartides. Tot i que una persona està sola, sap que l'experiència que gaudeix en la naturalesa, en el plaer de la lectura d'un llibre, experiències que podrien considerar com purament individuals, seria accentuada enormement si poguera compartir-la amb uns altres. Fins i tot, quan una persona sembla retirar-se en si mateixa per a viure entre les seves pròpies idees, està vivint en realitat amb uns altres que han pensat el que ella pensa. El contingut té sempre caràcter social. En qualsevol situació d'interacció, l'individu en projecta una definició de la qual forma part important la seva pròpia autodefinició. I això en les qüestions de salut mental, de les que tant es parla ara, és un tema fonamental i que sovint s'oblida. Tanmateix, aquesta autodefinició ha de ser, per dir-ho d'alguna manera, revalidada pels altres en què som partícips. Una acceptació provisional i condicionada de les identitats esdevé un requisit indispensable per a l'inici mateix de la interacció. Tots aquests plantejaments són primordials per parlar de qualsevol acte educatiu, o dit d'una altra manera, per afirmar de forma contundent i fonamentada que sense la participació de totes les parts implicades no té sentit parlar d'educació. Estos conceptes, fa un moment ahí fora, en l'entrevista que estàvem fent en este cas en la televisió de la Ribera, l'he comentat que són coses que no entenem els professionals com s'obliden de forma tan habitual en els plantejaments educatius, inclús en lleis orgàniques. Això no se té en compte.
El nostre amic Fernando Lluch deia moltes vegades que una de les coses que més valorava de la nostra professió era la gran quantitat de persones que es coneixien. Com diu Ramon Fletxa en el seu llibre La societat dialògica, els premis Nobel Stanley Cohen i Rita Levi Montalcini deien: tu i jo som bons, però junts som meravellosos. A continuació donem pas a la taula redona que, per parlar sobre la participació en educació, hem organitzat amb aquest meravellós grup de persones. I dono peu ja a Elena Ortiz, que va ser la que conduirà a partir d'ara, la que estarà conduint aquest acte. Gràcies. Bueno, molt bona vesprada. Encantadíssima d'estar en tanta gent professional, docents, tots relacionats en el món educatiu. I bueno, i gràcies per estar ací a aquestes hores de la vesprada, que són afegides a les nostres hores de tasca, no? Matinal de tots els dies. Bueno, quan me van convidar per a moderar aquesta taula, el primer que vaig fer és buscar en la RAE què significava aquest verb, aquesta acció de participar. I diu la RAE que vol dir prendre part en alguna cosa, compartir i comunicar. La participació educativa correspon a un procés fonamental per a generar processos de millora educativa efectiva i, a més, demostrada en una sèrie de marcs normatius i legals, com ara és la nova llei educativa, la LOMLOE. S'entén com un procés d'involucrament de diferents actors, tots actors, lògicament, de la comunitat escolar. I un procés d'involucrament en decisions i en accions. Podem imaginar en aquests moments, com docents que són, la quantitat d'accions en la que podem involucrar a més institucions i a més gent. Els membres de la comunitat educativa tenen drets a ser informats i també a participar en els processos educatius i sempre en conformitat amb la normativa vigent. La literatura internacional i la evidència científica, que després es comentaran també agents a la taula, totes les visions i totes les expectatives sobre l'escola, està clar que s'enforteixen quan els líders educatius promouen dinàmiques en les seues comunitats. I com podem dinamitzar d'alguna manera aquestes dinàmiques que promouen la comunitat, la relació de suport, els propòsits compartits? Pues tenim un document clau en els centres educatius, que és el projecte educatiu de centre. I aquest projecte que ara la resolució d'inici de curs i la nova llei orgànica i tot el canvi curricular que implica ens convida a revisar, a fer com estem fent aquesta vesprada ací, un claustre, una reunió, unes reflexions en el que tots, des de la nostra part cognitiva activa, puguem ser partíceps i donar opinions al respecte. Perquè la realitat és, quan nosaltres vam fer la primera reunió com a agents d'aquesta taula i es preguntaven per què no funciona realment la participació, per què estem parlant de participació tants anys, però després quan tu tires a entrar dins de les escoles, moltes vegades no trobem aquesta realitat de participació en majúscules en les escoles. Trobem tantes famílies que han perdut la confiança en els centres, falta de participació. És notori que a les últimes eleccions a Consell Escolar, la ràtio, el percentatge de participació a les eleccions de Consell Escolar pues, va disminuir molt. Val? Una participació que és fantàstica i grandíssima en l'etapa d'educació infantil. Quantes persones ne tenim així que són de l'etapa d'infantil, agents actius? Alcem el braç sense por. Una participació que va disminuint conforme els alumnes passen a l'etapa de primària
i una participació molt millorable, no?, quan estem ja en l'etapa de secundària. Aleshores, com dia abans, el projecte educatiu de centre com aquesta eina, aquest instrument de gestió i de visió de construcció d'un projecte comú. Això és part de tots. Això és el document que per ende forma part del nivell de participació d'un centre, perquè s'ha de construir juntament amb tots els agents implicats, no només amb els docents, no només amb l'equip directiu. Encara ens trobem equips directius redactant un PEC a soles dins d'un despatx. Ens trobem actualment, com he dit abans, en un moment en què l'administració educativa es demana que revisem aquests projectes comuns, que dissenyem línies pedagògiques, que visualitzem tots junts un projecte, una visió, quina escola volem, quin tipus d'alumne volem que isca després a la ciutat, a la societat com un alumne educat per el CEIP o per l'escola o per l'IES o l'institut que siga. Aquesta visió del nostre alumnat educat quan acabe l'etapa serà la que haurà de detallar aquest projecte educatiu del centre. No és un treball individual. Estem en l'obligació permanent d'establir interaccions entre diversos actors de la comunitat escolar, interns i externs, des d'una perspectiva sempre de lideratge distribuït, que transcendís més enllà de la figura del director, que també formarà part avui de la taula rodona. Aleshores, en el moment comprenem, canviem el xip de que tot aquest procés participatiu necessita d'un diàleg, necessita d'espais de reflexió com este, necessita de generar espais de reflexió crítica, no només passiva, que permeten de construir d'alguna manera significats que estan moltes vegades arrelats a la cultura i a la tradició de que sempre s'han fet així. Aquesta participació, que sabem que n'hi ha diferents tipus de participació, no? Pues una participació més consultiva, una participació que se basa en l'opinió de subjectes, o el nivell més baix de participació, que és una participació simple, que es mesura només en quantitat i que simplement és el fet d'estar present. I no només el fet d'estar present significa participació. Allà pel febrer del 2022 llegim una publicació de Ramon Fletxa a la revista de divulgació educativa Innovamos, la podem trobar en qualsevol xarxa social, que deia: cap llei de les quals fins ara s'han fet a Espanya s'ha enfocat cap a una democratització completa que incloga la participació de tota la comunitat educativa. L'escola ha de ser de tota la comunitat, professionals, famílies, docents, veïnat. Tothom té dret a conèixer quines són les actuacions educatives d'èxit com a resultat del progrés científic. També tenim gent a la taula que parlarà d'aquest tema. I això és el que escrivia i deia en 1977 Ramon Fletxa. Continuem també buscant aquell enfoque del Paulo Freire que necessitem recuperar en aquests moments. I estem parlant de coses que no van a ser novetoses, que no és una participació del 2023. Estem parlant ja dels principis dels anys 90. I tornant a recuperar la Llei Orgànica d'Educació, la 3/2020 del 29 de desembre, coneguda com l'OMLOE, el seu títol cinquè es parla a partir de l'article 118 de 7 principis generals referits a participació, al funcionament i al govern dels centres, i es posa palès que la participació és un valor bàsic per a la formació de ciutadans autònoms, lliures, responsables i compromesos amb principis i valors de la Constitució. Així, és una realitat i aquest valor de l'autonomia del centre. Està com diu també el capítol 2 d'aquest títol 5 de la LOMLOE, que va a partir de l'article 20. Per a donar resposta al contingut d'aquest capítol, serà fonamental per a donar resposta a aquesta visió de projectes educatius de centre que inclourà innovacions pedagògiques, programes educatius, formes d'organització, normes de convivència, estructures diferents d'àrees i matèries, i per tant recollirà els valors, els fins, les prioritats d'educació, la concreció de currículum, les metodologies pròpies d'aprenentatges competencials.
Avui reunim així un bon grapat de professionals experts en la matèria i passem ràpidament a presentar aquests components de la taula d'avui dijous 20 d'abril. Lucía Moreno, i aniré ara presentant la seva xicoteta biodata, no? Que han tingut a bé compartir amb mi, i anirem presentant-los i llançant-los la pregunta al mateix temps per a fer aquesta taula també més dinàmica. Així que torne ara al meu puesto. Com deia abans, Lucía Moreno, mestra en diverses especialitats, llicenciada també en psicopedagogia per la UOC, docent durant 23 cursos escolars, 13 d'ells en diversos càrrecs directius, i directora d'un centre d'acció singular. Ha presidit el Comitè de Seguretat i Salut Laboral de la Direcció Territorial de València. Des del 2015 i fins a la finalització del 2021 va desenvolupar la seva tasca professional en la Inspecció d'Educació de la Direcció Territorial de València, assumint també la coordinació i la supervisió de centres específics d'educació especial. Des de novembre de 2021 se troba adscrita a la Inspecció General d'Educació. Coordina des de fa 4 convocatòries els processos selectius també d'accés als diferents cossos docents de la Comunitat Valenciana. Val? Aleshores, voldria començar en tu, Lucía, si no t'importa, t'he triat com a primera, i des de la teua funció d'inspectora, i sobretot en aquest lloc, no?, que ocupes actualment des de la Inspecció General, com penses que el rol de la inspecció com a agent actiu pot afavorir també que aquests projectes educatius dels centres s'impregnen des d'aquest concepte, no?, que moltes vegades és tan abstracte i aterra poc en la pràctica? Com podem acompanyar, com podem nosaltres convertir-nos en agents que verdaderament fiquen l'espurna per a que després puga convertir-se en algo sòlid al voltant d'aquesta temàtica, no? Quin seria aquest paper que penses tu de la inspecció en la temàtica de la participació? Bona vesprada a totes i tots. En primer lloc, Elena, si m'ho permetis, voldria agrair a Carles Vendrell, a l'Ajuntament de Sueca, a tu mateixa, estimada companya, i a tots els companys que estan en la taula amb mi, que a més són amics i coneguts de moltes batalletes ja, pues que se trobem així esta vesprada. També l'assistència de tots i totes que esteu així després d'una jornada laboral, alguns procedents de territoris un tant allunyats, per tant, aquest esforç és molt d'agrair, començant per ahir. I després, pues, bueno, a mi me toca parlar de lo que toca sempre la inspecció, no? D'això tan bonic que és la norma, no? I com la norma avala o hauria d'avalar la pràctica que després desenvolupen en els centres escolars també la inspecció. I en aquest sentit, pues jo no puc perdre l'oportunitat per a posar de relleu un canvi significatiu que se produís a conseqüència de la publicació de la nova llei orgànica, de la modificació de la LOE, més bé. En aquest sentit, els articles que van referits a la inspecció educativa incorporen per primera vegada una nova funció que els que pensem que la inspecció ha d'evolucionar i ha d'esdevindre un agent facilitador, acompanyant, proactiu, avala un poc, avala molt quin seria aquest canvi i aquesta evolució de la Inspecció d'Educació. Estic parlant del paper orientador, assessor, mediador, que impulsa la participació, la resolució de conflictes. Si em permetiu, voldria llegir de què estem parlant, i és novedós. Diu l'article 151 a la seva lletra H, orientar els equips directius en l'adopció i seguiment de mesures que afavorisquen la convivència, la participació de la comunitat educativa i la resolució de conflictes, impulsant i participant quan siga necessari en els processos de mediació. Això que és un paràgraf tan curt, senzill, crec que en un llenguatge molt apropat a la realitat i molt fàcil de comprendre per tots, té molta càrrega a nivell de treball. Això suposa passar d'un model d'inspecció
allunyat dels centres educatius, de les pràctiques de l'aula, dels problemes a peu de terreny, a peu de fila, que dic jo, a un model d'inspecció que se lleva els galons i que aconseguís i se reconeixement i autoritat perquè precisament se posa al costat dels equips directius i no sols dels equips directius. Això suposa ser capaços d'establir aquests processos de mediació i de resolució de conflictes entre diferents agents que, a més, estem veient de manera continuada en els centres educatius. Contínuament ens arriben conflictes, conflictes que se produeixen entre docents entre si, entre famílies i docents, entre equips directius i docents, entre personal docent i no docent. I què trobem moltes vegades darrere d'aquests conflictes? Moltes vegades trobem una falta de prevenció, de treball proactiu, d'haver deixat anar determinades problemàtiques que, si s'haguera intervingut a temps, probablement no hagueren acabat on acaben. Moltes vegades acaben en un expedient disciplinari, és a dir, perquè tots en un moment donat perdem les maneres, perdem les formes i acaben en conflictes que, a més, són irresolubles. Voldria incidir en este model. Bueno, no sé si Elena ho ha mencionat, però també no puc deixar de dir-ho. Jo presidís a DIDE, una de les associacions de les organitzacions professionals de la inspecció de la Comunitat Valenciana, i este és el model que defensem nosaltres, una inspecció que prioritza les intervencions que s'escapen del despatx del director o de la directora i que van més enllà. En les atribucions, això sí que ho teníem, però també voldria mencionar-lo, se menciona també en l'article 153 que tenim aquella de participar en les reunions dels òrgans col·legiats o de coordinació docent. I això també és important, molt important. Per tant, quan faig alguna xerrada amb vosaltres, i en alguns casos sé que hem coincidit, sabeu que sempre vos anime i quan he estat en zona a que practiqueu els claustres pedagògics, que poseu en valor les cocopes i tots els òrgans que faciliten aquesta participació de la que estem parlant, perquè no n'hi ha una altra manera de fer funcionar els centres educatius i perquè una sinó, o de les variables que més incideixen en la qualitat educativa precisament és aquesta, el treball col·laboratiu, i la participació provoca aquest treball en equip i aquest treball col·laboratiu. Per tant, crec que és absolutament necessari per damunt perquè la norma ho avala, perquè la norma ho diu i està escrit per primera vegada, vull insistir, no estava, estaven les funcions de control, de supervisió i d'avaluació, però no estava la funció d'assessorament, orientació, acompanyament i mediació. I crec que això tots els centres educatius ho han de saber, perquè és una exigència que tenim, que el sistema ens posa damunt la taula i a la qual hem d'enfrontar. Evidentment, això suposa també que hem de treballar per formar-nos i per adquirir estratègies per a dur a terme aquestes noves funcions que, d'alguna manera, estan en la base de tot el procés, no? I després pues, suposa que van a eixir temàtiques, mos van a anar a conduir el discurs, no?, de cap a on, quan parlem de participació, de què parlem, no? Aleshores, aquestes dinàmiques de fer a tot el món, que tot el món trobe aquest sentit de pertinença, que personal docent i no docent es trobe dins d'un mateix col·lectiu, que les famílies realment no sols estiguen perquè n'hi ha una associació o n'hi ha un consell escolar o una comissió on apareix el nom d'una mama, d'un papà o d'un iaio, m'és igual, no, sinó perquè realment aquesta participació se fa efectiva, perquè realment se'ls escolta, perquè realment s'escolten els seus problemes i se busca la solució dels mateixos. Per tant, un poc per resumir, que no són moltes persones i vol dir que siga això molt dinàmic, per resumir un poc i per incidir que quede constància, no? Jo incidiria molt en este nou paper de la inspecció educativa que la LOMLOE posa de manifest i que des del meu punt de vista i dels meus companys és absolutament fonamental i és una inspecció que es col·loca al costat de tots vosaltres, al costat dels centres i al costat de les comunitats educatives. Gràcies. Sí, gràcies a tu, Lucía. És cert, este canvi de mirada en el moment actual és rellevant i és un dels factors, Lucía, que molt probablement tinga una implicació important
en la participació en els centres, no? I com els diferents agents, quan entrem en un centre escolar, pues tenim alguna missió que d'alguna manera ha de repercutir de manera tangible, visible, mesurable i avaluable en aquests projectes educatius cada vegada més autònoms, cada vegada més flexibles, cada vegada més innovadors i cada vegada pues més participatius, no? Que no se construïsquen de diferents agents. Me quedé en aquesta paraula que has dit, Lucía, del sentit de pertanyença, perquè em sembla, no, que caldria ficar-ho en un dels titulars del resumen de la jornada. Passem ara a presentar a Vicent Mañes Bertolín. Bueno, Vicent és diplomat en Magisteri per la Universitat de València, llicenciat en Psicologia per la Universitat també de València, amb màster en Psicologia Clínica. Ha estat de conseller suplent del Consell Escolar de València i del Consell Escolar de l'Estat. En l'actualitat és membre de la Junta Directiva d'ADIP-PB i president de FEDEIP, que és la Federació de direccions de centre d'infantil i primària, des de juliol del 2019. És col·lega perquè és mestre d'anglès, director del CEIP Bertomeu Llorenç i Rollo de Catarroja a València i ha estat el soci fundador de l'Associació de Directors i Directores d'Infantil i de Primària del País Valencià, DIPB, i de la Federació de Directives i Directius de Centres Públics d'Educació Infantil i Primària, FEDEIP. Vicent, la teua participació pense que és, bueno, una de les més esperades, perquè és la visió de la gestió del centre i aquesta funció que ara costa tant de trobar, ¿vale? es busquen a directores i directors que siguin capaços de liderar d'una manera activa, d'una manera participativa i amb un lideratge distribuït els nostres centres educatius. I cada vegada es costa més trobar el nostre relleu als centres. Per tant, Vicent, jo volia preguntar-te, i en relació a aquesta temàtica que ens ocupa esta vesprà, el tema de la participació. Des de la teva experiència des de centres com a gestor de centre, com penses tu que podem dinamitzar diferents espais? Perquè sempre està la mateixa frase que jo sent quan vaig a visitar els centres: Helena, no tenim temps. És que quan ens anem a reunir si ja no ens dona la vida per a fer més coses? Aleshores, com podem dinamitzar d'alguna manera i trobar aquests temps reals, no? Per a que verdaderament la participació siga una realitat que no només estiga escrita de manera teòrica en el projecte educatiu del centre, sinó que siga una activitat pues visible, no? Bueno, bona vesprada primer. Gràcies per haver-me convidat i per a poder portar la veu dels equips directius, que sí que té raó, Helena, en el que ha dit. Són un dels factors més importants que hi ha en la millora dels aprenentatges d'alumnat. Tots els estudis diuen que són el segon, però jo crec que no, encara no li donem la rellevància que té. A mi m'alegra molt haver sentit també a Lucía, perquè el paper de la inspecció és un paper molt important i sempre hem reivindicat des de les direccions escolars que per a poder fer tot allò que se'ns encomana, entre altres coses fomentar la participació, necessitem una inspecció que no simplement sigui una inspecció supervisora, que per això jo crec que no faria falta tindre un cos d'inspectors a simplement supervisar, sinó que sigui una inspecció que acompanyi. I en aquest sentit és molt d'agrair escoltar la veu de la inspecció educativa, que ese per lo menos és un dels objectius que té. La pregunta que planteja Helena i per la qual estem així reunits, que és una de les principals preocupacions, és què passa en la participació escolar. En l'àmbit de les famílies, jo crec que tots els que estem així, que som docents, se donem compte del que estem parlant, de quantes famílies venen quan convoquem una reunió de classe, ja no sols per donar les notes o per a parlar dels resultats del trimestre, sinó per a plantejar una activitat que volen fer els nostres alumnes i necessitin la col·laboració de les famílies. O què és el que passa quan se convoca un procés electoral i n'hi ha que presentar-se candidatures per a formar part del sector famílies en el Consell Escolar. I un dels vostres centres, no sé, però en el meu, des de ja fa molts anys, tenim que estar buscant a pares i mares que se vulguin presentar i diguem-les lo important que és que estiguen en el Consell Escolar perquè tinguin veu i vot i perquè per lo menos puguen fer les propostes que consideren adients en un òrgan com ISE, que és un òrgan, diguem, és l'òrgan oficial de participació. Després, a l'hora de votar, pues, també saben què és el que passa, no? Que els percentatges de votació cada vegada són més insignificants i poc representatius del que hauria de ser.
jo crec que tampoc poden ser tan ingenus de pensar que sols des de l'escola poden tindre una resposta a totes aquestes preguntes. Això és una qüestió amb moltíssimes implicacions socials i que té molt que veure amb el tipus de societat que tenim últimament, que ha canviat molt, per a bé i per a mal en algunes coses, però bueno, és el que tenim i és en el que hem de treballar. Ben diferents, crec jo, des de les escoles, com intentem potenciar la participació entre el nostre alumnat, entre els xiquets i les xiquetes. Ahí sí que tenim més camp de xoc, els equips directius i els mestres, i jo crec que tots és algo que tenim molt present i que organitzem, intentem fer pedagogia cada vegada, no sols cada vegada que té que haver un procés electoral per a triar els representants de l'alumnat en el Consell Escolar, sinó en les eleccions de delegats, en les assemblees de classe, en potenciar les assemblees des d'infantil, en que xiques i xiquetes d'infantil i primària tinguin representativitat, que se senten importants en el col·le, que sàpiguen que la seva veu és important, que quan estan farts de que n'hi has que no n'hi has gelat en el menjador i que els volen proposar que n'hi ha gelat, doncs que tinguin un mecanisme per a proposar-lo que després se senten satisfets de que se'ls ha fet cas i que tenen gelat. Sí que és de veres que la participació pot ser de moltes maneres, pot ser des d'una participació de maquillatge en la que els xiquets i les xiquetes es fent veure que participen però en realitat no tenim en compte el que volen, hasta una participació real en la que les seues propostes són tingudes en compte i que ells mateixos són els que plantegen els problemes i busquen solucions i solucions col·laboratives i també col·laborant amb els adults. Ja parlaré, crec que després en la segona ronda un poquet i perfilaré més aquesta idea. Un altre dels problemes que tenim, com dia, era el tipus de societat i el tipus d'escola que tenim avui en dia. Gonzalo Anaya fa ja molts anys, a finals dels anys 70, ja plantejava coses que jo, una altra vegada que tingui que participar que parlar de participació en un altre foro, me fiqui a rellegir perquè era un dels meus llibres de capçalera i vas veure que encara teníem aquests mateixos problemes. No? I dia, entre altres coses, que moltes vegades el que volem i és l'objectiu que se plantegem de que l'escola faci bons ciutadans, ciutadans demòcrats, democràtics o que siguin bons que participen, que tot això no és més que una manipulació que estem fent en funció, una manipulació de xiques que estem fent en funció d'una perspectiva adulta. Hem de preguntar-se què és el que volen els xiquets. No és participar perquè participen per a ser bons ciutadans. Qui ha decidit que van a ser bons ciutadans? Nosaltres. Aleshores, jo crec que això entraria en un d'aquests capítols de falsa participació. També diria que, per més que fomentem la participació en l'àmbit escolar, i per més que intenten canviar la societat a través de l'escola, que és una d'aquestes idees màgiques que tenim tots els que estem en el món de l'educació, la transformació social a través de l'escola, pues que a lo millor se haurien de plantejar a quina societat van a parar els alumnes una vegada abandonen l'escola i en quina societat està immersa l'escola. Si la mateixa societat no impulsa els mateixos valors que impulsem des de l'escola, algo estem fent mal o l'escola o l'àmbit social. Per tant, la discrepància que hi ha entre l'escola com a motor de canvi o l'escola com a espill que reflecteix la societat, doncs és un factor que hem de tindre en compte també i que jo crec que és molt important quan parlem de participació. I si el que volem també és que la societat també siga transformadora del mateix temps que, o al mateix temps que l'escola ho propugna, jo crec que s'hem de fixar molt també en l'àmbit municipal, que és un àmbit que tenim molt abandonat moltíssimes vegades. Existís, jo crec, un moviment últimament, que jo m'alegre de que cada vegada s'estenga més, de participació des del municipi en la vida escolar. Jo crec realment que els municipis haurien de participar més en la vida escolar en forma de plans i projectes municipals que aconseguirien integrar-se en els projectes educatius del centre, perquè això seria la verdadera participació de la societat en l'educació. Això jo crec que és una via molt important que tenim per explorar, perquè sí que és de veres que tenim uns mecanismes de participació institucionals com els consells escolars municipals i, altre tema del que parlarem després també, el paradigma de les ciutats educadores o dels consells escolars de la infància, etc.
etcètera, que són mecanismes de participació que haurien d'aconseguir l'objectiu de que fora el municipi i, per tant, els veïns, el poble, el barri, el que participara en l'educació dels alumnes. I aquesta seria una via que jo crec que haurien d'explorar. Jo crec que, de moment, poden quedar-se ahí. Pues sí, moltíssimes gràcies, Vicente. Molta raó i molt compartida la visió que des de la direcció d'un centre educatiu ens ha proporcionat Vicent. És cert que tenim, pues, hem obert, per exemple, enguany pues, moltíssims centres de nova creació que han començat en el curs 22-23 i ens ha costat moltíssim constituir un consell escolar perquè en alguns casos el sector famílies pues, ha quedat buit. I ens ha costat, no?, crear aquest sentit que és el que ficava, no?, en primer lloc en paraules majúscules després de la intervenció de Lucía, aquest sentit de pertanyença a un centre on tu creus, on tens confiança en matricular a teus xiquets i xiquetes pues en una edat, no?, tan bonica com són quan són aquests bebès, no?, que comencen en l'educació infantil. I és cert el que diu Vicent, que aquestes implicacions socials d'una societat que tenim diferent pues, influeixen també moltes vegades en què els nivells de participació no siguin els més adients, si no, no estaríem parlant aquesta vespre d'un assumpte tan important. Jo vull fer referència, Vicent, a un article que va publicar fa poc, no sé si el seguiu en xarxes socials, a Fernando Trujillo. Fernando Trujillo és un autor molt important, és un docent universitari de la Universitat de Granada, ha fet moltíssimes ponències, sobretot relacionades en la relació que tenim en les noves tecnologies o en les males relacions moltes vegades que tenim les noves tecnologies. I diu dos afirmacions que van quasi com aquell que diu, com aneu al dit a la intervenció que ha fet Vicent. Diu, ningún hombre es una isla ni se basta a sí mismo. Todo hombre es una parte del continente, una parte del océano. Y ser ciudadano del mundo significa tener la capacidad de superar el limitado perímetro de los propios intereses egoístas para abrazar lo universal, para sentirse parte de una inmensa comunidad constituida por los semejantes. Creo que en esas dos frases que ella ha fet en castellà, perquè ja vos dic que és de la Universitat de Granada, pues resumís molt bé la necessitat de formar, de liderar d'alguna manera per part dels equips directius i dels directors concretament, i sa comunitat immensa constituïda per gent semblant, per semejantes. Vale, passem ara a presentar a José Blasco, per a nosaltres Pepe, no? La veu de l'experiència que el dia jo... Bueno, pense que Pepe és una persona molt coneguda així en la localitat i en la zona, no? En el territori de la Ribera Baixa. Sabem que és funcionari, és mestre des del 75 i ha tingut diferents destinacions des de que va començar a ser docent del cos de mestres. Ha passat per Barcelona, per València, per diferents localitats també de València i va estar funcionari del cos de la Inspecció d'Educació a l'any 2002. Ocupant el lloc d'inspector general d'educació des de juliol del 2015 fins a octubre del 2019. També s'ha format en diverses titulacions acadèmiques com el diploma d'estudis avançats, la llicenciatura en filosofia i ciències de l'educació, el mestre de valencià, estudis de dret per la UNED, etc. Val? A l'àmbit educatiu pues, també és una persona que no ha deixat de participar en altres àmbits, ni tan sols quan va decidir jubilar-se. Ha estat membre del Consell Municipal de Torrent en representació del professorat, cap d'estudis al llarg de 6 anys en molts centres, secretaris, directors, president de la Comissió Gestora d'Associació de Docents de Torrent, tresorer del Fòrum Europeu d'Administradors de l'Educació de la Comunitat Valenciana, membre del comitè organitzador del segon Congrés d'Educació de la Serrania i del Racó d'Ademús, membre del comitè organitzador de les 5è Jornades Interdisciplinaris d'Educació Especial, del comitè organitzador de 6è, 7è, 8è Congrés d'Educació de l'Alcúdia, ha impartit cursos de formació al CEFIRE, a diferents càrrecs directius, organitzats grups de treballs i, a més,
ha publicat llibres de text i diversos articles de revistes d'àmbit educatiu. No vaig a preguntar-te, Pepe, perquè segur que has plantat també un arbre, perquè tota la resta, no, de les tres coses que ha de fer una persona, pues Pepe pense que les té més que complides en sobresalient. Així que, bueno, Pepe, li dic jo que era la veu de l'experiència, perquè pense que no podia faltar en una taula com esta, quan jo he fet abans l'afirmació de que la participació no és un concepte nou, no és algo innovador. És un concepte que ja s'ha parlat d'ell des de diferents lleis d'educació i apleguem a l'última, a la que tenim publicada recentment, a la LOMLOE, i continuem pensant que els nivells de participació encara són millorables i no sabem moltes vegades com passar de la part més teòrica que escrivim en el PEC de la participació de sí, sí, anem a participar tots, a després a la pràctica de com se fa això. Aleshores, pense que Pepe sí que mos pot ficar una miqueta de llum, recomanam-nos pues com des de les diferents etapes, no, de la història podem d'alguna manera fer contribucions a l'època actual. Pepe, la paraula és teua. Moltes gràcies. Vale. Bueno, en primer lloc, pues, agrair a Joan Carles Vázquez la presència seua com a regidor d'Educació. Agrair també al Gabinet Psicopedagògic Municipal de Torrent, sobretot a Carles Vendrell, perquè és amic, a més a més. Agrair a Jaume Fullana a la seua... Sí. Bé. És que com ha passat per... Ja veu la quantitat, vale, de localitats que he nomenat. No, no, no. Tu saps per què? Perquè el que estava pensant. Saps el que estava pensant. M'agradaria també saludar i agrair la seva presència de Jaume Fullana. Jaume Fullana és mestre, a banda del seu cognom. Va ser director general d'Educació mentre jo també estava en la Inspecció General i vàrem establir una bona amistat. Actualment Jaume Fullana és vicepresident del Consell Escolar Valencià i aprofite també per a recordar a una persona que també va ser vicepresident del Consell Escolar, que va ser Vicent Bagueto. Vicent Bagueto, que va ser director també de Joan Fuster, d'ací de Sueca, i que es va deixar massa pronte, a la meua parer. Bé, a més estan parlant ací els companys sobre un poc la participació i tal. La meua intervenció va ser una mena de una intervenció històrico-filosòfico-política, una cosa molt rara, no assusteu-se, no, procuraré que no sigui avorrida, no? Bé, partim tots d'una premissa, no? Que l'escola és una construcció social. La construcció social feta en un moment determinat. Esta construcció social està influïda per dos coses fonamentals, que serien el tipus de societat que tenim i el tipus d'economia que tenim. En un principi, l'únic que havien eren escoles unitàries, en el furor dels temps. Penseu que la primera escola graduada que es fa en València és el 1908, que és el Col·legi Cervantes. O sigui, estem parlant de principi del segle passat. Quan se fan les primeres escoles graduades, els mestres protesten, perquè recordeu aquesta data, aquesta frase tan bonica, no? De cada mestrico tiene su librico. Pues els mestres, quan es fiquen en una escola graduada, diuen que anem a perdre la nostra autonomia, que ja no podem actuar com volem. És un problema. Feu-se bé que això se repeteix encara ara. I això és vinculant, aquest acord, i jo tinc que anar a l'excursió. Recordeu que això encara es repeteix. Molt ho haveu patit, jo ho sé. Bé, estem funcionant d'aquesta manera fins que arriba la Segona República. Quan arriba la Segona República no canvia el sistema productiu, però sí que canvia la concepció de la societat. I aleshores, el 12 de gener de 1932, Rodolfo Llopis, natural de Callosa d'en Sarrià i director general d'ensenyament primari, fa una circular. Jo, l'únic lloc on l'ha trobada és en la revista del Sol, en el diari, en aquell moment, El Socialista, número 7.156, de 14 de gener de 32, està en la web, si la busqueu, i si no, podeu escriure a mi, que jo vos l'envio. Va.
En ese momento, en esa circular, proposa tres cosas. Una es, el mestre ha de ser educador. Cal vitalizar la escuela. Y cal unir la escuela y el pueblo. Son cosas fundamentales. Y una de las cosas que se dijo allí, y ya quedéusela, porque ya no vaig a tornar a hablar de ella. Voy con una escuela on prime la inteligencia en contra de la memoria. ¿Vale? No sé si encara hem arribat. Estem parlant de gener del 32, eh? Bé, no vaig a dir res més sobre això. El llibre que tal vegada ens explica molt bé això seria un llibre de... Gràcies una altra vegada a Carles i a Gaspar, que no està així, però gràcies, que és un llibre de Ferran Furiaga, que és Herminio Almendros, un maestro de la Segona República. El podeu trobar en publicacions de la Universitat de València de l'any 2021. En este hi ha un moment en què Herminio Almendros és inspector de Lleida, ja en la República, i diu... I en aquell moment hi havia casinos on la gent s'ajuntava a parlar. De casinos no vaig a parlar en sueca. Sempre en totes les ciutats hi havia, però almenys el casino més conservador i el casino republicà. Per lo menos estava això. A banda, cases del poble i altres coses. I el mestre es pensava, i per què no se reunim els diumenges cada vegada en el poble d'U, en l'escola d'U, i parlem de les nostres coses, i parlem dels problemes que tenim en l'administració, els inspectors, ahir com estava l'inspector, molts problemes no tenien, en els problemes que tenim en els pares, en com els solucionem cadascú. Fixeu-vos que comença una participació, fixeu-vos les passes que han donat. Han passat de no vull que una escola graduada perquè me controla, o sigui, no vull ni participació dels meus iguals. Esta participació és una participació un tant acotada, no? Perquè és una participació entre els iguals. Però pensem parlant d'una societat que té el 50% d'analfabets, eminentment rural, ja que ficar-se en aquest context. Bé, això s'acaba com s'acaba, malament. En el franquisme, en el cop d'estat, la victòria del general Franco, i me recorda una cita en el llibre este d'Ha estallado la paz, de José María Gironella, que és un tocho aixina, és infumable allò, i José María Gironella no era precisament un rojo separatista ni un bolivariano, no era això. I dia, el governador civil i l'inspector jefe de Gerona tenien molts problemes porque se habían eliminado, se había hecho la depuración del 50% de los maestros y el 25% los habían destinado a otras localidades. Dice, menos mal que venían seminaristas que se presentaron voluntarios y alféreces provisionales que también han solicitado, han hecho el curso, era aprobar dos asignaturas y podrán hacerse cargo de las clases. Girona, estem parlant de 1939. Bé, i això és la història. Si algú vol més d'això, hi ha un llibre també recent, no? És de Wilson Ferrus Peris, que se diu Afusellats, mestres i republicans. Si algú vol alguna cosa més al respecte, més humorística, està el llibre d'Alfred Sopena Monsalve, el del Florido Pensil, que molts el conegueu, per almenys la gent més major el conegueu. Ixa de Pilarín tiene dos, tres caramelos, le da dos a su hermanita y uno a su primito. ¿Cuántos caramelos le quedan? Pues le queda ningún caramelo y Pilarín es tonta, que era lo que contesta el chiquete y el cascaren, ¿no? El mestre li pega. Entonces, ahí funcionaba. Si haguera tingut temps, si haguera tingut més temps, m'hauria de ficar-vos el videoclip de la cançó esta de Pink Floyd de Another Brick in the Wall, Otro ladrillo en el muro, on fa una crítica, on s'utilitza el colpejar als nanos en el cul i a vegades en l'esquena també en una barra de bedoll, que els anglesos són molt... I això era l'escola franquista que van entendre. De totes maneres, en aquesta escola franquista comencen a produir-se escletxes. I així, si podeu llegir, hi ha un llibre també molt interessant en aquest sentit, és l'escola moderna, el moviment Freinet Valencià 1962-1977, està publicat en la UGI de la Universitat de València i és d'Alfred Ramos.
ahí va repasando un poco lo que ya. Comencen a produirse una sèrie d'escoles, entre cometes, lliures, que pràcticament, quasi diria jo, que més que lliures eren clandestines, no? Funcionaven a base de que els pares i gent que se creia la llengua, perquè clar, la llengua prohibida, si sols se parlava castellà, comencen a utilitzar aquestes coses, se puixen i ses escletxes. Però arriba un moment important del Francisc, que és la Llei General d'Educació i Finançament de la Reforma Educativa del 70. I aquesta llei tampoc apareix perquè així, perquè de cop i volta el règim se converteix en bo, no. I aquesta llei apareix perquè l'OCDE diu, oye, tío, Paquito, tu tens així una escola que és per als santos innocents. Tu, la gent que va a l'escola, el que vols que depengui és llegir, escriure i les quatre regles, i poc més. I a les 12 anys, tot el món, ale, a pencar. Niño Juntero, estava pensant. Jo diu, no, si tu vols entrar en una societat industrial capitalista necessites alguna més. I és quan se fa la Llei General d'Educació. I això és la última. I la Llei General d'Educació, la EGB, és la que, per les cares que veig, la majoria de vosaltres són la que veu patit, no? I és la que jo me vaig estrenar com a mestre. Bé, arriba la democràcia, va ràpid, i la primera llei que emplea un poc la participació seria l'anomenada Llei Orgànica de l'Estatut de Centres Docents del 80. És una llei orgànica oblidada, va estar molt poc de temps. Ahí se creava un òrgan de participació, el Consell de Direcció, que tenia unes competències prou disminuïdes. I després estava la Junta Econòmica, que era la Junta que se dedicava un poc a controlar els diners. Això, jo vaig participar en les dues com a mestre i tampoc tenia això molt detallat. Bé, la LODE. La LODE sí que és una que proposa, que vol la democratització i se creen els consells escolars. Jo recordo, per el que diu vosaltres adés, que en aquelles primeres eleccions al Consell Escolar la participació va ser brutal, brutal. Perquè, sobretot els pares, pensaven que anaven a poder triar al director. Totes les lleis que ha vingut darrere han anat bimbant aquesta competència, per així a dir-ho, no? Inclús recordo jo que en el govern anterior al que estava en Jaume i jo, pues pràcticament l'elecció dels directors era com era, que la participació dels pares era mínima, era pràcticament. Jo és que mai me van entregar països comissions. En aquell moment segurament jo era persona non grata. Bé, però ara anem a un moment clau. Jo crec que hi ha un moment clau que explica tot això de la no participació. I així sí que entra en la part política un poc, no? En l'any 1979 se tria en Anglaterra, en el Regne Unit, a Margaret Thatcher com a primera ministra. Margaret Thatcher porta una política clara. Margaret Thatcher porta la següent pregunta: desregulació del sector financer. En parlant de 1979, recordeu el que passa en 2008. Això és el fruit d'aquesta semilla, no? Flexibilització del mercat laboral, privatització de les empreses públiques, reducció dels poders dels sindicats. I això ha anat calant sense que donar-se compte. De manera que els problemes col·lectius han deixat d'existir. Jo recordo que en la meva etapa de jove i més radical, els problemes col·lectius requereixen solucions col·lectives. Ara, jo he sentit moltes vegades en el diu, que ha sentit que van a fer un ERTE en l'empresa. I el que anuncien era, busca't un advocat, apunta't a tal associació o tal, perquè així no te defendran. Fa 30 anys, diria, pues, tinc que anar al sindicat, a veure. Això ha calat així, ha anat calant. I al final hi ha una frase que la Margaret Thatcher pronuncia en un congrés que va ser en Bristol, que diu, la societat no existe, solo existen los individuos. La societat no existeix, sols existen els individus. Per tant, per a què parlar? Ja no hi ha problemes col·lectius, ja no tenim que dialogar, ja no tenim que participar, cada un que es busque la vida com vulga.
La cosa ha anat radicalitzant-se, si analitzeu. En paraules de Michael Sandel, en el llibre Lo que el dinero no puede comprar, diu: hem passat de tenir una societat de consum, una economia de mercat, a ser una societat de mercat. Estem en una societat en la que tot es pot comprar i vendre. Exemple que cita en el llibre: Bruce Springfield, el boss, vol fer un concert en la seva nita natal i vol ficar unes entrades que siguin barates perquè tot el món les pugui comprar. Efectivament, pues hi ha empreses que lloguen a rodamons i a gent marginal per a que faci cua. Es paguen 5 o 10 dòlars, fan la cua i després aquestes entrades se venen. Estem en una societat de mercat, tot se pot vendre. L'altre dia vaig llegir una notícia sobre una dona que queda embarassada per inseminació artificial. No estic parlant de la que esteu pensant tots. Era una dona de Tenerife. Vale. Quan naix el xiquet, comença a pensar que s'han equivocat. S'han equivocat. Este no és el semen del marit, este és d'un altre. L'empresa diu: no, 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 nosaltres tenim un 99% el pare del xiquet o el marit de la dona, com diu, diu: està per ficar les banyes. Comença un pla. Quina relació té esta dona en l'empresa? Reclama perquè té un producte defectuós. O sigui, hem passat de ser ciutadans que busquem solucions en problemes a ser consumidors egoistes, que l'únic que tenim són drets. Està clar que com a consumidors tenim que defensar-se. No vaig a ser de que algú sigui així de l'associació de consumidors i me digui: este tio què diu? Vale. Entonces, tot és susceptible al final de convertir-se en una mercaderia. Això enllaça en el que haveu dit vosaltres, no? Per què no participa la gent? Perquè no veu aquesta necessitat. Hi ha un reportatge en Movistar Plus, que és Thatcher, el legado de hierro. Thatcher's not dead. Thatcher no ha muerto. Perquè recordeu que esta filosofia de Thatcher, que és la que comença, acompanyada de Reagan, i un poc aixina, si algú és susceptible que me perdone, de Wojtyla, se junten els tres en un moment determinat de la història, va marcar tot el que és la nostra societat. Tot el que és la nostra societat va estar marcada per això. Un minutet, Pepe. Pues bé, acabe. Tony Blair, a Thatcher la substitueix John Major, Tony Blair substitueix a John Major, Tony Blair la tercera via del socialisme, això, que me perdone, que me tenga perdonat, però això ni era socialisme ni era res. El seu culmen va ser participar en la guerra d'Iraq. Bé, anem a veure. És que aquesta societat continua estant ahí. Tal vegada jo sempre he sigut optimista, és que me conegueu, sempre tinc una cosa optimista en mi, no? I és que diria, bueno, això està començant a canviar, perquè això canvia quan la Teresa May, que vol ser la substituta de Thatcher, la tiren a patades, vamos, pràcticament. Això canvia. Estem tornant a buscar solucions col·lectives a problemes que són col·lectives o no? Deixa la pregunta en l'aire. Acabe. Moltes gràcies, Pepe. Jo pense que ens quedem ahí tots intentant donar una resposta que no tenim en aquests moments a lo que és Janssens, no? Però és veritat que Pep, el que ens ha fet és aquesta visió en un recorregut sociohistòric intentant donar resposta a això que ja sabia jo abans del per què, no? Perquè tenim aquestes taxes o aquests números de vegades molt millorables de participació i que, com veieu, afecten a la societat general. General, però és que els centres educatius no deixen de ser un reflexe, una microsocietat de la realitat que tenim de finestres cap a fora, que és a la mirada que mai quan estem donant classe, no? Hem de deixar de mirar cap a la finestra fora perquè és on els nostres xiquets i xiquetes eixiran pues en molt poc de temps i es converteixen o s'han de convertir en ciutadans actius, crítics i verdaderament democràtics, no? Per no carregar-nos més el que ja hem carregat. Bueno, pues hola, Andrea. Hola. Andrea, que te veig allí lluny. Què tal? Andrea Ollero Muñoz. Andrea és doctora en psicologia,
certificat per l'Europsi, especialista en psicoteràpia per la EFPA, acreditada estatal experta en psicologia educativa. Com vegeu, és un altre perfil fins als que ara estem treballant més de dins de centres, no? I acreditada també estatal experta en psicologia de la intervenció social. Vicedegana de la Junta de Govern del Col·legi Oficial de Psicologia de la Comunitat Valenciana, que sabeu que és un dels patrocinadors d'aquestes jornades cada any, responsable de l'àrea de psicologia d'educació de la COP de la Comunitat Valenciana, de la COP, des del 93, i secretària de la Junta de Divisió Estatal de Psicologia Educativa. Ha coordinat nombrosíssims esdeveniments formatius, participant també com a ponent en jornades i congressos, i ha publicat també en diverses revistes i mitjans de comunicació. Des de la psicologia educativa i la psicologia comunitària, treballant juntament colze a colze amb centres d'educació infantil i primària, ha realitzat diferents funcions d'orientació educativa també en el Gabinet Psicopedagògic de la Mancomunitat de la Safor des de l'any 1986. Participant en projectes comarcals, com recordeu, aquells de compensació educativa, formació a les famílies i foment de l'associacionisme i de la joventut. I és ahí on jo vull que ha pregat a la pregunta, Andrea. Jo sé que tu has publicat una tesi doctoral amb el títol Associacionisme i ajust adolescent, i esa paraula que la sentim, adolescència, esos alumnes que tenim en l'institut que cada dia pues, es fan molt de parlar, no? I verdaderament jo he anomenat anteriorment que si la participació de les famílies anava minvant conforme que era superparticipatius quan entren en infantil i quan apleguen a secundària, ja les famílies, com que deixen allí els alumnes, a la majoria ja van a soles i només venen quan els tutors o les tutores els cridem, segur que en aquesta tesi doctoral ens pot donar, Andrea, algunes pinzellades sobre com podríem educar com a centres educatius, com a docents, amb la missió d'educar i no només de dotar de continguts, no? Com podem educar en la participació i en la intervenció comunitària? Perquè pense que és un paper que pot enfortir de manera rellevant i motivar també i millorar les competències de l'alumnat. Quan abans estàvem anomenant de quines competències no han de tindre els nostres ciutadans del segle XXI, pues, probablement una de les competències siga aquesta, la de ser educats en convivència, en participació, perdó. La teua paraula, Andrea. Bueno, pues moltes gràcies. Bueno, en primer lloc també agrair a Carles que ha comptat amb mi per a aquesta taula i al regidor d'Educació que està ací, a l'Ajuntament de Sueca. I la veritat, Elena, perquè ha sigut una coordinadora de taula impressionant. Elena, és una professionalitat impressionant que m'ha agradat molt. Elena, m'has motivat moltíssim. Bueno, pues un poc el que m'ha comentat Elena, el tema de participació, jo pensava, jo per què vas fer aquesta tesi doctoral sobre associacionisme i ajuns adolescent? Perquè jo crec que la participació és també una actitud i jo ara estic, ara com Pepe ha fet aquesta reflexió un poquet història, jo penso, clar, jo com he arribat a tot això? I és perquè ho porta inherentment la participació. És a dir, jo vinc d'escola pública, en els anys i pico 70 n'hi havia mestres que ja començaven a tindre una escola molt activa i una escola diferent de participació del barri, d'una altra forma de veure l'educació, i us parlen l'any 70, hi ha algo que jo estava en EGB, com dius tu. Jo tenia, va ser mestre meu, algú que vosaltres coneixeu, que és Jaume Borràs, que va ser inspector d'educació i va ser professor meu i director de l'escola de GB que jo anava. I ahí n'hi havia ja una forma diferent també de veure la docència. Els mestres s'implicaven moltíssim en el futur dels seus alumnes i alumnes. I una altra forma de fer escola. Clar, jo me vaig crear en aquest ambient, encara que n'hi havia de tot, no? De les flores amarilles també, esteu, no? N'hi havia de tot, no? Clar, jo pronte pues, soc delegada en el BUP, per què? Perquè jo crec en la participació, en el consens, en que entre tots arribem a coses i a coses positives. I clar, després, quan va ser mare, estava en l'associació de l'AMPA, del centre dels meus fills, quan vas estar també membre d'alguna associació de veïns. Clar, jo tenia la participació ahí dins perquè jo em vaig donar compte
màster, que realment havíem arribat a coses molt, molt positives en projectes que, si no havíem estat tots allí treballant conjuntament, no arribaríem, no? Quan jo entré ja a treballar i entré a treballar en el 86 en els centres d'infantil i primària com a psicòloga municipal i fent totes les funcions d'orientació que fem ara i en l'actualitat també, clar, vamos, és el meu àmbit. Jo dic, ostres, que això, a nivell de comunitat, de municipi, això és una meravella de la gent que puga participar i fer coses. Entonces, clar, jo en el 2015, ja arribé i jo acabo en seguida, en el 2015 jo vaig dir, tinc que publicar algo perquè si no fas la tesi ja se me passa l'arròs i ja no me dona temps. I va ser de l'última que vas fer tesi doctoral de la meva promoció. I jo, clar, en tota la meva experiència, perquè portàvem projectes municipals, comarcals, de joventut, com es diu, de compensació educativa, que fem projectes en col·laboració i inspecció educativa, que ja ho ha contat en algun fòrum més, en el que diguem, bueno, ens fa falta mestres de compensació, ens unim les escoles rurals i fem ahí un projecte superxulo perquè puguen tots els nostres alumnes i centres estiguin ben atesos, no? Etcètera. Clar, jo vull dir que és que en la societat valenciana pues, tenim un mogolló d'associacions, bandes de música, esportives, i vas començar a dir, jo tinc que veure què passa en aquest associacionisme, jo soc de la comarca de la Safor, i bueno, jo no he fet un estudi sobre el nivell de violència o de problemàtica, però en general, en el que a mi m'arriba i en els contextos que teníem, jo dic al llarg del temps, veiem que aquesta participació en aquestes associacions de pares, de tal, era algo positiu. Anava a conductes, a reducció de les conductes violentes. Entonces, la meva tesi va ser d'una mostra de 800 i pico joves d'instituts públics, bueno, algun concertat se crea en públics, de xiquets d'alumnes de tercer de l'ESO fins a batxiller i cicles formatius, i la hipòtesi era si el pertenèixer a grups associatius durant la infància i l'adolescència, això que fem els valencians, doncs el porta música, jo m'implico en això, i nosaltres des de l'escola potenciem també que vagin a esports, etcètera, etcètera, seria un factor de protecció frent a conductes de risc adolescents, en concret eren relacionats amb conductes addictives i violència juvenil. I els resultats va ser que mostraven evidències científiques de la relació entre la conducta associativa i participativa dels adolescents com a factor de prevenció especialment relacionat amb la conducta violenta. És a dir, aquestes conductes, l'associacionisme, i després ho traslladarem a les escoles, s'ha convertit realment en unes formes de participació i de mobilització. És veritat que estem en una època que s'ha perdut prou, perquè està perdent-se per tot el que estem comentant, però és important tenir-ho en compte com a famílies, com a pares i mares i com a professorat. Què és la participació? I la participació és un procés en què els joves, especialment en joves o en xiquets, com a ciutats actius participen, expressen les seues opinions i tenen poder de decisió sobre les qüestions que l'afecten. Ahí està la clau. Perquè moltes vegades sí que tenim òrgans de participació en els centres escolars, totes les òrgans col·legials que tenim, realment són sistemes, organitzacions escolars, són sistemes, o sigui, realment és una organització sistèmica i que és molt important el treball sistèmicament en les organitzacions escolars. Clar, moltes vegades què passa? Que realment després es donen compte que la seva participació no és real, no és per fer un projecte que tots ens il·lusionem, que tots participem, que volem, sinó que després ja són coses que estan fetes i el que n'hi ha que és aprovar sí o no i ja està. I clar, això no motiva ningú per a participar. La participació és molt potent quan el propi alumnat veu que a partir de la seva participació ha canviat alguna cosa en el centre escolar. Entonces digo, qué potent. O en una situació de conflicte han arribat per aquesta participació i aquesta reflexió que ha fet de tots i que s'han activat tot el món a resolucionar els problemes, s'ha pogut solucionar i això motiva la participació. Clar, jo sé dir-vos que vaig anomenar a Gonzalo Musito, jo soc més de la branca més de psicologia educativa i social, el comportament participatiu és l'acció o conjunt d'accions col·lectives acordades reflexivament, molt important, i orientades a l'autogestió en solució de problemes i la satisfacció de necessitats on s'estan en principis de cooperació,
solidaritat i ajuda mútua. Clar, això és participació real. I ja un poc per no allargar-me molt i després podem comentar, jo sempre on he estat, hem de veure aquesta mirada participativa. Des dels centres escolars estan treballant en les juntes, jo veig molt positivament, i per almenys en els centres que jo conec i treballo, s'han creat les juntes de delegats, que normalment estan coordinats per el cap d'estudis o per algun mestre, en el que els alumnes delegats de cada classe, inclús alguna escola inclús infantil també participa, participen en projectes del seu centre i arriben a acords, no? I això comença a ser potent. N'hi ha moltes exemples d'escoles participatives i que el equip directiu és veritat que és un component fonamental, i si ara s'assumís, o sigui, s'adherís a aquest tema la inspecció educativa, com ha dit antes Lucía superbé, pues la veritat serà molt potent. Perquè, clar, el problema que tenim en les escoles, i vosaltres ho sabeu en totes les escoles, és que quan tenim un projecte que tingui que estar incardinat en el projecte educatiu, tots els canvis de professorat, la itinerància del professorat, fa que això no tingui una línia contínua, sinó que sempre estem en diferents vaivenes, és a dir, dependis de l'equip directiu, dependis del professorat, dependis del claustre. Però sempre que s'ha fet accions d'aquest tema, sempre ha sigut molt potents en la millora en problemes com assetjament escolar, que tant ens preocupa a tots, en la convivència i també en les competències acadèmiques, perquè el xiquet que està a gust, en bon clima, satisfet i tenen una bona relació afectiva i social en tot el seu entorn, les seues competències cognitives, això va que vola. Simplement dos cosetes i jo acabo. Vos porto un exemple, jo no vaig participar, però jo en l'escola d'Almoines, del Castell, ja vam publicar un llibre que era una escola participativa i democràtica, un grup de mestres, i en què se basava el món en l'assemblea, en tot el tema de l'assemblea. Clar, tu ja sabeu que tot aquest tipus de projectes, clar, és molt difícil mantindre-ho en temps com voldríem o de progressar per el que vos es comente, perquè se jubilen, perquè es costa molt després que n'hi hagi una continuïtat, etc. I després, per exemple, hi ha un projecte molt xulo que els instituts, en alguns instituts estan fent, que és els corresponsals juvenils, que els propis joves de l'institut, en connexió al poble i al municipi, tot el servei de joventut que n'hi ha en els corresponsals, allí treballen en projectes de convivència i en projectes de millora del seu propi institut, que són els corresponsals de joventut. Entonces, vull dir-vos, són exemples, altres així dirà, i ella o comentarà la companya altres exemples, que quan la participació se creu de veritat i és efectiva de veritat, això va que vola, i molts de problemes molt preocupants que tenim actualment de la nostra societat, l'ús de les noves tecnologies, com diu Carla, no són les noves, però els ús dels TICs, este món digital que tenim, etcètera, etcètera, tot això, és a dir, se treballa molt bé i el propi xiquet i xiqueta i adolescent tenen un potencial per a solucionar els problemes, i sempre, jo ho acabo de dir, sempre veiem que el jove i el xiquet té un desenvolupament positiu. No el creguem com un xiquet o una xiqueta que a vegades tenim por dels joves, ui, me toca l'institut, mare meva, se me van a menjar, que és veritat que n'hi ha molt de conflicte en convivència, però n'hi ha molta gent jove que pot tirar del carro, que són models d'aprenentatge per a altres i models adults també d'aprenentatge, de models d'aprenentatge, de participació i de convivència. Ja està. Ja deixa la meva companya. Molt bé. Molt bé, Andrea. Quina claritat, no? En aquests exemples tan clars, anomenant pues, llibres, i vull sobretot tornar a reiterar, com abans he dit, qüestions que em pareix que hem de subratllar en majúscules, i aquesta idea que ha llançat Andrea de les assemblees, una actuació d'èxit, una pràctica d'aula molt comú en infantil, poc a poc l'anem perdent en la primària, i que llance, i tots els que me coneixen també com a inspectora, quan xerrem de vegades d'aquestes qüestions pedagògiques a les escoles, que sol·licite també que se puga tornar a implantar aquesta assemblea com a lloc de participació, inclús en els primers cursos de secundària,
no? Per què no? És el moment, quan entre de bon matí, de començar a convertir a la personeta que entra moltes vegades mig dormida, no? En una actitud crítica, no? En una actitud sobretot reflexiva i crítica i que puga sentir també l'opinió des de més. Així que moltíssimes gràcies, Andrea. Bueno, continuem en Esther Roca, que per a mi és un luxe que estigui així en la taula. L'han deixat, bueno, però al final, que després encara farem alguna pregunta més, perquè és una guinda també, no? Bueno, Esther Roca actualment és professora de la Universitat de València, treballa en el Departament d'Educació Comparada i d'Història de l'Educació i és membre del grup d'investigació CREA, que vol dir Community of Research on Excellence for All, una comunitat d'aprenentatge d'excel·lència per a tots. Anteriorment va ser assessora d'Educació Inclusiva en la Generalitat Valenciana durant 7 anys i va coordinar la formació del professorat sobretot en temes d'inclusió i igualtat de gènere. Les seues línies d'investigació van sobretot adreçades a les actuacions d'èxit. Ahí és que hem de mirar en ulls ben oberts, sabent que n'hi ha una evidència científica darrere. Evidències d'èxit en diversitat, grups socials, etapes d'aprenentatge, estudi d'impacte educatiu, polític, social. Coordina també la xarxa internacional d'escoles com a comunitat d'aprenentatge, una xarxa on participen més de 9.000 escoles de 14 països diferents que apliquen aquestes pràctiques basades en l'evidència. Des del 2011 coordina també al nostre territori una xarxa de docents en la que participen més de 200 persones de participació, de transferència de coneixement, de compartir bones pràctiques en educació. El seu impacte social ha estat analitzat en diverses revistes d'alt impacte relacionades en la psicologia, en l'avaluació qualitativa, el projecte Impact d'avaluació del 7è programa europeu de marc europeu. En l'actualitat és la chair de la primera plataforma d'accés obert a l'evidència científica en educació, a Dayana, que últimament, des que la vaig conèixer, l'estic fent una difusió grandíssima, directora també del periòdic d'educació i membre fundadora de Iris AEB, associació per a l'educació basada en l'evidència científica en el País Valencià, que també vaig tindre el gust de conèixer a persones molt interessants que són membres d'esta fundació. Recentment va ser seleccionada com una de les investigadores que participaran el proper programa d'emparellament entre persones científiques i polítiques liderades per la ciència del departament. Aleshores, bueno, a tu va la pregunta claríssima, des de l'evidència científica, des del que s'escriu en la literatura científica, tenim raó quan així esta vesprà estem gastant este temps en parlar de participació, perquè verdaderament és un concepte que ha d'escriure's també en majúscules, no només en la llei educativa, no només en els nostres projectes educatius, sinó que verdaderament funciona per a donar resposta i per a solventar molts dels problemes que tenim actualment en l'educació? Té la paraula, Esther. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies. Bé, fiquem el temps per a assegurar que no em passe. I primer que res, com la resta de companys i companyes, donar-les gràcies per aquest espai, perquè penso que és un espai de moltes persones que estem molt implicades a l'educació des de contextos molt diferents i que, a més, tal com deia l'altre dels companys, pues que ens hem fet amics, no? Amant l'educació i fent educació i treballant. Molt agraïda a Carles Vendrell, també voldria recordar a Gaspar, que no està, que ara va ser enmig Gaspar. I que pense que a nivell de participació pues, ell mateix no és sol el que sap, sinó que és un exemple de participació contínua en tota la seva trajectòria personal i professional. I bé, jo vaig afegir, no?, un poc al fi de la taula i sí, des d'esta mirada pues, de la investigació, de l'evidència científica, que és el que ja sabem en temes de participació. Pense que és molt important i molt encertat, no?, escollir aquest tema de participació. Per què? No? Per què l'estudiem tant? Per què li donem, no?, aquesta presència i des d'una mirada tan diversa? Perquè el que sabem, no?, des dels estudis, quan fomentem una participació, que ara donarem alguns de les claus i moltes d'elles ja s'han donat,
avancem especialment en tres elements. No? Una és en la millora de resultats educatius, o sigui, obrir l'escola a les famílies, a la comunitat, donar més veu a l'alumnat, augmenta els resultats educatius. És una cosa que ens interessa a tots i a totes, no? Perquè volem la millor educació possible per a tots els xiquets i totes les xiquetes sense distinció. I a més és una cosa que passa en la diversitat de col·lectius. No, no és que passa només en uns tipus d'escoles, sinó que en totes les escoles, siguin d'educació especial, d'adults, les que siguin, pues, augmenten els resultats a mesura que augmenta la participació i que aquesta és més igualitària. Altres dels elements per el que ens preocupa, no, des de la investigació i treballem amb les escoles, amb la ciutadania, amb la població, la política, etc., en temes de participació, és perquè ens ajuda a crear el món que volem, no? És a dir, des de la, quan pensem en una escola, com estem pensant així avui, no? que crea sentit, que pronuncia el món, com deia Freire, el que volem és inspirar què món volem en el futur, no? A través dels nostres docents, a través del nostre alumnat. La forma en què fem participació, la forma en què organitzem l'escola, ja està dient què societat volem construir, no? Aleshores, una de les coses que diu la investigació de forma més clara és que els valors democràtics, els valors de solidaritat, els millors valors i els millors sentiments que hem creat com a humanitat s'aprèn no sol, no, parlant d'ells i d'aquests valors i d'aquests sentiments, que és clar que hem de parlar d'ells per suposat, sinó quan els vivim. I per això hem de construir institucions que ens permetisquen viure aquests valors. I per últim, altre dels motius i dels elements, que este és més recent, no, encara, i que el deixaré per l'últim minut, és perquè ens permetís crear un coneixement que ens transferisca amb més impacte a la ciutadania i ens permetís co-crear i crear coneixement conjuntament, que és un dels temes que parlava l'altre dia Ramon Fletxa i que abordarem des del punt de vista de la participació al final en l'últim minut. Jo sí que volia fer un poc de recorregut, no, per suposar reconeixement coneguem tot el que s'ha dit a la taula i tots els referents que hem tingut així al nostre territori, al nostre país. Sí que volia també esmentar, no, el que reconeguem tots internacionalment des del punt de vista de la investigació com el pedagog número 1, no, en el més citat i el que major impacte ha tingut, que és Paulo Freire. No? Ell, un dels temes més amats per ell era la participació. I què salt va donar, què gir va donar ell dins del món de la pedagogia i què és el que volem incorporar, no, en aquestes escoles democràtiques participatives. Un del gir que va donar és el que deia, no, que és juntar aquesta participació de les famílies, de l'alumnat, del professorat. Quan estem aprenent tots junts i totes juntes, no és només per a transmetre certs coneixements i informació, algo que ja saben tots i totes, sinó que és per a fer una lectura del món. I és per a fer el que deia abans al principi, no, que pronunciem el món que volem. Aleshores, aquesta participació ens permetís donar este gir. Este tema és un dels temes que molt parlaren i conversaren, no? Tant Paulo Freire com Ramon Fletxa, que va ser el primer ponent d'aquestes jornades que han sigut meravelloses, i parlaven molt d'aquest tema de la participació. I alguns dels temes que s'han quedat, no? Que s'han arreplegat per escrit i del que continuem parlant molt, és que aquesta participació sempre ha anat unida a la millora dels aprenentatges. O sigui, no es tracta només de fomentar una participació on ens reunim, no? per a estar junts, per a festejar, per a conversar, pel que siga, no? Que també, sinó que és una participació que està unida per a millorar les matemàtiques, la història, la geografia, les ciències socials. És una participació que sempre va unida a aquesta millora dels aprenentatges, i ara donarem uns exemples de com ho fem. Però també aquesta participació, la forma en què l'organitzem, no? La forma en què obrim la porta a les famílies, a les persones del barri, a les persones de la nostra localitat, també va vertebrada per què valors anem a ficar enmig d'aquesta relació, no? I sempre uns dels claus que s'introduïren de forma molt explícita va ser la clau igualitària, no? La de reconèixer el valor cultural i identitari que té la persona a la que l'obrim, no? I el que fem l'entrada, reconeguem tot el seu saber, reconeguem tota la seva veu i a més construïm, no? L'escola, l'aprenentatge, els coneixements
ens que volem. No és obrir les portes per a dir-los el que han de fer, no? No és obrir les portes per a dir el que s'ha d'aprendre o no, sinó és obrir les portes per a construir coneixement conjuntament. Dins d'esta línia, un gir molt important que així a Espanya es va donar i que va donar el professor Ramon Fletxa va ser només volem reconèixer a l'altre, només volem pronunciar el món, que per suposat que sí, sinó que per a fer això necessitem també que a totes les persones, independentment del seu entorn, context, vida, etc., mereixen, no?, la millor cultura, mereixen l'accés al millor aprenentatge i ens organitzem per a que puguen tindre accés a este. No? Aleshores, independentment del context, siga més vulnerable o menys, sempre quan obrim les portes a les comunitats és també per a traure, no?, i compartir i recrear aquesta millor cultura i que hem de tornar, no?, en aquells espais que no s'han tot i en totes, per suposar, jo tinc una visió molt optimista de que anem i anem a millor, però sí que és veritat que encara tenim més espais en els que l'escola pot prendre el protagonisme que necessitem que prenga i que a més està en els seus arrers, no?, de l'escola, del seu sentit, que és el de ser una transmissora i co-creadora junt la ciutadania de la millor cultura possible. No? Dit això, dins d'aquesta experiència, no?, especial i que Andrea feia menció de forma implícita, no?, un dels models que tenim al nostre país, al nostre territori, que ara ja s'ha estès per tot el món, tal com deien en la meva presentació, és el model de comunitats d'aprenentatge, com una escola que té a la base una organització plenament participativa. No? Això és el que va fer que en uns dels projectes d'investigació, el projecte d'investigació en educació més grans que ha hagut al llarg de la història en tot el món i que es va liderar des de la Unió Europea, des del grup d'investigació CREA, amb 14 grups d'investigació de diferents països de tota Europa, és un dels models que es va estudiar, va ser comunitats d'aprenentatge, entre altres. I dins d'aquest projecte se va concloure alguns dels elements molt claus dins de la participació que ja sabem, no? Que quan diem com fem una participació que sí que funcione, com fem això que estem desitjant, no? Pues ja estan, moltes escoles estan fent-lo i podem mirar per a fer-ho, no? Entre molt ràpid, no? I que després espero que en les preguntes puguem parlar millor, algunes de les claus que es va concloure en aquest projecte és especialment tres. No? Dins de tots els models de participació que tenim en les escoles, coincidien que es donaven totes aquestes millores que jo deia al principi, a la introducció de la meva intervenció, es donen quan fomenten una participació que incidís, a més de transmetre informació i de consultar, etc., a les famílies, a les comunitats, a més el que fa és, una, permetís una participació decisiva en els centres, més allà dels organismes que ja coneguem, permetís a les famílies, a l'alumnat i a les comunitats participar de les decisions que anem a prendre per a organitzar la cohesió social, la convivència, la prevenció de la violència, el currículum, l'aprenentatge, les nostres activitats escolars, que permetís aquesta decisió i que ja tenim moltes escoles que en les comissions mixtes ho estan fent amb un lideratge dialògic. Millorem també quan fem una participació de la comunitat que permetim que també avaluen també els aprenentatges i avaluen també els nostres projectes, és a dir, consideren que la nostra tasca, el nostre projecte, el projecte que estem creant conjuntament com a comunitat dona resultats, funciona, està el nostre alumnat cada vegada millor, permetim a les comunitats que entren en esta participació avaluativa i l'última, que és la que més incidència s'ha replegat des de la investigació per a la creació dels valors, dels sentiments i del millora de l'aprenentatge en l'alumnat, que és la participació educativa. És a dir, quan les famílies participen, les famílies o el barri, etc., estenent-lo a totes les persones que envolten a l'alumnat, entren a formar part i participen de les activitats d'aprenentatge. És a dir, de lo que organitzen per aprendre en l'escola, dins de l'horari lectiu, dins de l'horari extraescolar i més enllà. No? És a dir,
tornar a que l'escola siga, no? Del barri, del poble, de les persones. No, l'escola no és del professorat, l'escola és de la gent, és de la ciutadania. Com l'organitzem per a que siga així, no? I que ho fem en les biblioteques tutorades, en els grups interactius, en les tertúlies dialògiques. Ja n'hi ha diverses actuacions d'èxit que no explique més, i si n'hi ha alguna pregunta podem aclarir-la, però que pense que la majoria conegueu, que ja estan donant resultats clars i que tenim moltes experiències al nostre territori. Sí que m'agradaria anar cap al final, dient que, a més, el passat juliol, un poquet després, no? Ahir quan estàvem fent el debat més intens en tot el tema de la LOMLOE, la Comissió Europea va treure un informe, pense que era el 30 de juny del 2022, on va deixar molt clar un itinerari per a caminar cap a l'èxit escolar, no? Va arreplegar en l'informe què elements tenim de repte encara, i dins d'ells està la participació, però també quines solucions tenim ja contrastades, no? I així, entre cinc elements que destaca l'informe, un d'ells era la participació. I per a resoldre el tema de la participació, per la incidència que té, però ja no només en la creació de valors, sentiments, democràcia, sentit, etc., sinó també, no?, per el que estava un poc introduint Andrea, que és per l'impacte que té en el millor benestar per a la infància, per a l'adolescència i per als barris i per a les comunitats, no? O sigui, com una resposta també als problemes que tenim dins de la salut mental. I justament els tres criteris que aquest informe arreplega de nou com a recomanació europea per a tots els països membres són els tres que he dit. Necessitem una participació decisiva més gran, una participació evaluativa i una participació que les escoles obrin les activitats d'aprenentatge. O sigui, que ahí el tenim de nou per a saber un poc el que tenim que fer, no? I termine ja en un últim minut, perdó si em deixeu, amb el tema que deia al principi, no? Deia que la participació ens permetís crear millors comunitats, no? Més acord als valors i sentiments que volem, també millors resultats d'aprenentatge i també crear i expandir el coneixement, i entre ells el coneixement científic, d'una forma inclusiva. Una de les mirades que té ara mateix Espanya i també Europa molt forta és que tenim molt coneixement en l'educació, en la salut, en la prevenció de la violència, etc., investigat i evidenciat, però que només uns poquets tenim accés a ell. Per tant, només uns poquets podem beneficiar-nos d'ell. I aleshores ens preocupa molt com la majoria de la ciutadania lidera i té aquest coneixement per a estar millor en tots els aspectes, no? Per a aprendre millor, per a conviure millor, etc. I uns dels elements que permetís este avance, no? en tindre més accés al coneixement és just la participació. No només una participació de les persones adultes dins de les escoles i que les escoles poden dinamitzar que tinguin aquest coneixement més científic de com aprenem a llegir millor, com prevenir la violència, com utilitzar les TIC, tots els estudis que ja n'hi ha al respecte que es tinguin les persones, no només els acadèmics, sinó també una participació, com apuntava Andrea, que siga del propi alumnat. És a dir, per a que els estudis de prevenció de la violència que tenim en xiquets de 6 anys es recreen i s'utilitzen per a que els xiquets de 6 anys, no?, viuen sense violència entre ells i entre elles, uns de les claus és que siguen ells mateixos els que ens ajuden a decidir com traslladar aquest coneixement a les seues vides habituals, al parque, a l'aula, a casa. I això és el que ja estem fent en moltes escoles, no? Compartint aquests estudis ja des dels primers anys de vida amb ells, amb les seues famílies, per a conjuntament crear com ho fem, no? Com ho fem conjuntament? Perquè es co-crea uns a les altres, que és una de les idees que comentava l'altre dia Ramon Fletxa i que ens fa possible tindre realment aquest impacte social en millorar la nostra educació. Jo el deixaria així, que m'ha allargat un poquet, i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Esther. Que ho has dit, aquesta idea que esta vez llançamos al final va connectada directament en que la nova llei d'educació es llança com a idea a la que hem d'agafar en unes mans obertes i ben grans, que és aquest model de pràctica d'aula d'aprenentatge per reptes en les que situem de manera real al aprenent, al nostre alumne, al nostre menor, en el centre de l'aprenentatge, i que puguen triar, com bé dia Esther, pues coses tan senzilles i aterrades
Barandià i Sembles de Terra com la idea del projecte interdisciplinar que els interessa treballar, que els motiva, que realment necessiten en aquest moment, que es preocupa recuperar les assemblees d'aula, per exemple, o treballar també des de, pues, ja que estem en Sueca, vull ficar en valor, no?, moltes pràctiques educatives que jo he vist en els centres i centres que estan així, que saben que les fan, com són aquests treballs de tutories entre iguals, els apadrinaments lectors, els projectes Pigmalió, la participació d'alumnat mediant el model de mediadors, el projecte LOVA, la participació en la xarxa 2030, que va ser impulsada també per la Inspecció d'Educació, la participació de que moltes escoles heu tingut, no només de Sueca, sinó dels voltants, d'aquesta idea que vam llançar, recordeu, junts, el curs passat, que és participar en aquest projecte d'emprendedurisme, aquella competència que ningú se'n recorda de la competència emprenedora, gràcies a la participació amb l'associació Arrima, des de quasi li donem unes gràcies en majúscules, també les comunitats d'aprenentatge, que també les tenim així en Sueca, o la participació obrint les escoles de vesprada, com per exemple Gandia, Fanny, que l'ha trobat fa un moment contant-me en una alegria i en una cara que li canviava, no?, de veure com les escoles estan obertes de vesprada donant un servei a una necessitat que és un alumnat que li agrada i disfruta venint de vesprada al centre mitjançant el model del ProA Plus. També tenim a Sollana en un exemple molt semblant, no? Segur que me dice alguns exemples i ja pide disculpes per això, però és important. I ja que hem nomenat això, pense que no podem deixar la vesprada passar sense saber que s'ha publicat la llei 4/2023 del 13 d'abril de la Generalitat, que és la de participació ciutadana i foment de l'associacionisme de la Comunitat Valenciana. S'ha publicat justament en el Diari Oficial de la Comunitat Valenciana el dia 20 d'abril del 2023, una data que anem a recordar fàcilment perquè ha estat la publicació justament d'esta llei. I llegint la llei així de manera ràpida, en seguida m'han vingut els ulls, perquè jo formo part d'aquesta xarxa 2030, a la part que parla dels ODS i de com connecta la participació en l'ODS, que té a veure en la participació de totes les institucions des d'una manera igualitària i inclusiva. I d'ací me venia una pregunta, que encara que la contestem en dos minuts, Lucía, però te la volia llançar a tu, que és com relacionem el tema de la inclusió com a model educatiu que no té una altra mirada, només que tenim i devem de continuar defensant un sistema educatiu inclusiu en el foment de la participació. Fàcil. Fàcil, la pregunta. Que ho he ficat fàcil. Val, a veure, ja s'han apuntat moltes idees al llarg de les diferents intervencions que jo crec que poden començar a donar resposta a la pregunta que se llança en aquest moment. La participació és un dret des de la declaració dels drets dels xiquets, dels infants, de la ONU del 89. Per tant, no és una cosa nova, ja ho hem comentat. I la participació, ho apuntava el company Vicent Mañes, té diferents nivells, des d'una participació simple, més o menys formal, que no és del tot efectiva, que també és una idea que apuntava Esther fa un moment, fins a una diguem, metaparticipació, on realment la persona protagonista de tot el que succeeix és l'alumnat, o és la família, o és la comunitat educativa, és l'individu, depenent de què és el que estem mirant. En aquest sentit, en un moment en el que ens trobem i on tant se parla d'inclusió, sabem que aquesta comunitat és davantera des de ja fa anys en això de la inclusió educativa, jo voldria que intentaren obrir la mirada, vull dir, perquè quan parlem d'inclusió pensem molt en l'alumnat amb necessitats educatives, en l'alumnat més vulnerable, però la inclusió és molt més, val? I la inclusió és també de les dones, la inclusió és també de les nostres alumnes. Aleshores, assegurar la presència equilibrada de les nostres alumnes en els itineraris formatius de formació professional, per posar un exemple, crec que és una tasca que tenim que encetar des de les escoles, des d'infantil, val? Enllaçant en el nou currículum, no?, que porta com a apel·latiu constant competencial, apuntava Esther fa un moment, el tema de l'avaluació.
no podem pensar en un procés d'aprenentatge competencial si no arribem, o millor dit, si no partim d'una avaluació competencial. I això passa per una autoavaluació, la qual cosa suposa que l'individu, l'alumne, s'està formant des del minut zero. Els alumnes han de saber quin és aquest perfil d'ICIDA que marca la norma, el perfil de cada etapa, i quin és el perfil d'ICIDA de cadascuna de les nostres sessions. Què esperem de l'alumne? Què és el que ha d'aconseguir? I ser capaç de reflexionar al voltant. En aquest sentit, sempre, alguns ja m'heu sentit parlar, quan faig alguna recomanació, que no, igual no és la paraula adequada, de com fer determinada activitat o quina metodologia pot ser més adequada, moltes vegades dic als equips de secundària, mira què fan en primària. Però és que a primària li dic, mireu a veure què fan en infantil. Perquè anem abandonant pràctiques i ara vaig a ser molt atrevida, però mireu el que fan en quant a participació en els centres d'educació especial. I tinc així alguna companya directora de centres específics que sé que defensa i que va a compartir el que ara manifesta, i que no és una altra cosa que allò que publica el propi ROF d'educació especial, un ROF nou, recent, de l'any passat. Els centres d'educació especial són pioners en l'adopció d'estratègies de participació que posen en valor a l'individu, a l'alumne, en tot allò que suposa el seu propi aprenentatge, la seva autodeterminació, i que el consideren com a subjecte de ple dret que participa de tot el procediment, partint, evidentment, del principi de participació parcial, val? Per suposat, en la família. És a dir, el plantejament que col·loca a l'alumne com a centre de tot el que passa en la vida de l'escola, de tota la seva formació, i que articula totes les ferramentes i estratègies possibles per a afavorir, per a trencar aquestes barreres de les que tant parlem, crec que aquest pas ja ho tenim tots, almenys en el nostre, en la nostra ment, superat. Quan parlem d'inclusió no parlem de col·locar els xiquets així o allà. Parlem de que l'alumne és capaç de les tres P's, d'estar present, de participar i de progressar. I per aconseguir això necessitem que tot el que planifiquem estiga pensat per a cadascú dels alumnes en funció de les seues capacitats, possibilitats, interessos, drets, expectatives, i comptant en tots els agents que ens poden ajudar i que ens poden aportar. I ahí, evidentment, la família extensa juga un paper fonamental, però també el monitor del menjador, de transport, el conserge o un terapeuta que ajuda la família en un moment donat. Ni que parlar de les decisions d'escolarització. Per tant, voldria posar de relleu, no?, el paper que fan en l'àmbit de l'educació especial, i que, sincerament, haurien d'intentar extrapolar-lo i traslladar-lo també als centres ordinaris. És tan difícil i tan senzill a la vegada com això. Pensar en que l'alumne realment, això que estem dient contínuament, és paper fonamental, és protagonista del seu aprenentatge, del seu desenvolupament i del seu futur com a ciutadà de ple dret, independentment de quines són les seues capacitats cognitives, motòriques, etc. Perquè per això l'administració i per això els centres tenim les possibilitats d'articular productes de suport, recursos personals, adaptar temps, metodologies, espais, fer accessible el llenguatge, fer accessible l'itinerari a l'escola, fer accessible la comunicació en les famílies, fer accessible la documentació institucional, la retolació del centre, treballar en la resta dels alumnes per a que ajuden a avançar en aquest sentit. Per tant, i un poc per resumir, no? Mirar aquesta inclusió o aquest treball en participació d'una manera àmplia, no? Inclusió de totes les cultures, val? Tenim en aquesta comunitat, no deixen d'arribar alumnat, estudiants procedents de territoris que estan patint moltíssim, com sabeu, especialment en el sud d'Alacant. Això també és inclusió. I com fem participar a aquestes persones?
com fem participar a les nostres alumnes d'una societat que no volem, com les convertim en protagonistes del control de les seues vides per a caminar cap a una no violència, cap a un no maltractament, cap a un reconeixement de drets. Per tant, això és també una funció de l'escola claríssima, fent ús pues, de totes les ferramentes, estratègies i mètodes que puguem aconseguir per a facilitar aquesta tasca. No sé si... Sí, no, gràcies, Lucía, per ficar esta llum així. I per acabar ja la nostra intervenció ací dalt i donar-vos també peu a que pugueu d'alguna manera incorporar-vos a la taula redona, ja voldria acabar en les excel·lentíssimes i els excel·lentíssims directors i directores de centre, perquè pense que són també la guinda d'aquest pastel i els que al fi i a la cap han de liderar este canvi. No? Aleshores, la pregunta meva va directament a Vicent, Usen, perquè vas a tindre que concloure, encara que siga de manera breu, però la pregunta és molt senzilla. Totes ho estan molt bé, ho hem comprès el concepte, hem entès com hem de revisar els projectes educatius del centre, però en quines barreres ens anem a trobar des de la gestió del centre i algun consell des de la teva experiència per a millorar-les? Temps. Quant de temps tenim? Sí, ja ens queden un parell de minuts. Vaig intentar ser molt ràpid i molt concís. Les bàsiques. I molt pedagògic. Dos consideracions prèvies. Alguna ja l'ha apuntat Lucía. Des de l'any 89 tenim la Convenció Internacional dels Drets de la Infància, 34 anys, vale? Que replega com a quatre pilars bàsics la no discriminació, l'interès superior de l'infant, el dret a la vida i la participació, en el mateix nivell que les altres tres. Tenim des de l'any 2018 la Llei Valenciana de la Infància i l'Adolescència, tenim una Direcció General d'Infància i Adolescència, tenim un marc normatiu superpotent que jo crec que està infradesenvolupat. Per tant, això com a dues consideracions prèvies. Problemes. A mi me venen, en un principi, intentar seleccionar i els agrupat en quatre. Uno, baixa participació. Dos, el tema de la conciliació familiar. Ara es desenvoluparé un poquet. Tres, no considerar les xiques i les xiquetes com a ciutadans de primera o ciutadans de ple dret. I quatre, la solitud i capacitació dels equips directius per a fer front a totes aquestes situacions. El primer, el de la baixa participació, ja ho hem nomenat abans. En la nostra escola ho comentem moltes vegades i segur que en les vostres també. Heu comptat les famílies que venen quan fem carnestoltes i falles? Per què no venen les mateixes quan es criden per a ser voluntaris en els grups interactius? Tenim que anar a per ells, tenim que casar-les. Mai tenim temps, però tot el món té temps per a demanar-se permís laboral per a vindre ahí. És un poquet una anècdota, no? Però és un reflexe de lo que estàvem parlant abans. Pues això, la falta d'assistència. Proposta, pues, una proposta doble. Una, des de l'escola intentar desenvolupar estratègies que incentiven la participació, que ja diguem que és molt escassa de les famílies. Algunes les han anomenat també Esther, voluntariat, grups interactius, tertúlies dialògiques, familiars, coordinació amb les AMPES per a crear estructures de participació des de l'AMPA, que moltes vegades són més efectives que des de l'escola o en col·laboració, i també recórrer a estructures municipals, escoles municipals de pares i mares que moltes vegades per cansament acaben per desaparèixer o per esvair-se, però jo crec que n'hi ha que fer un esforç i n'hi ha que reinventar-les perquè siguin autèntics motors de manejar les famílies i d'afavorir la participació en l'escola. La segona, la de la conciliació familiar. Moltes vegades la participació està condicionada perquè realment les famílies ho tenen mal per a poder participar en l'escola. Ho tenen francament mal. Pepe ha comentat el tema de com és la nostra societat de consum actual i en la que el que prima és la producció
i s'hem oblidat de les coses importants per a ocupar-se pues, de les coses urgents del dia a dia. Ahí la solució no és fàcil. Jo en molts foros he parlat del tema dels horaris que tenim. És una qüestió social que s'escapa a l'àmbit de l'escola, però a mi se me cau l'ànima als peus quan un xiquet me ve el matí al col·le i me diu: estic cansadíssim, perquè el veus i dius: quina cara tens? És que ahir tenia entreno de futbol. A quina hora vas a entrenar? A les 8:30 de la nit. I a quina hora acabares? A les 10 de la nit. Xiquets de quart i de cinquè de primària que acaben d'entrenar a les 10 de la nit en l'equip de futbol, que és una cosa super motivadora per a ells, i que arriben a l'escola en unes condicions que, bueno, que molts segur que ja conegueu. Aquest tipus de qüestions fan que l'únic espai de conciliació familiar s'ha convertit en l'escola. Ja vàrem veure en la pandèmia què és el que passa quan tancarem les escoles 4 mesos. Se va produir l'hecatombe mundial. Per què? Perquè el paper de conciliació que feia l'escola ja no el feia ningú. I per tant, això vàrem veure el problema que se genera, el problema social. Tots coneguem les escoles matineres, les activitats extraescolars després, les activitats extraescolars municipals, les esportives, i l'horari que tenen els nostres xiquets i xiquetes. Això s'amplia a l'horari que tenen les seues famílies. Per tant, l'atenció familiar és complicadíssima, en la qual la participació en l'escola, pues ja m'explicaràs. Per tant, una solució, que existisca algun pacte per a que això canvie, no sé com, però tenim que citar-se a una altra hora, tenim que alçar-se en un altre moment, tenim que organitzar les activitats que fem, tenim que organitzar bé els temps d'escola i els temps de jugar i els temps d'estar en la família, i en això inclou la participació de les empreses, de les administracions públiques, dels sindicats, i mobilitzar totes les estructures socials per a que això canvie, perquè des de luego que és insostenible. El tercer tema, el de la barrera de no considerar els xiquets com a ciutadans de ple dret, pues, també ho hem comentat abans, en l'escala de participació està de Hart, que també ha comentat Lucía, els dos primers esglaons en l'escala són la participació que ell diu, perdoneu, que ell anomena de manipulació, perquè en realitat és una manipulació que fem en els xiquets. El segon esclau és aquest de la participació decorativa, que és fer veure que participen, i fins ahir, fins al 8 esclau, que és el que realment els xiquets i les xiquetes són els que plantegen els problemes que tenen i són els que busquen i proporcionen les solucions, però això es necessitem que nosaltres afavorim el que això se puga produir. És a dir, pues, la solució passa per obrir els òrgans de participació i per nosaltres estar convençuts de que la participació real i efectiva comença en l'esglaó 5 o 6 i no en l'esglaó 1 o 2. Les xiques han de ser corresponsables del seu desenvolupament. Hi ha algunes idees, ja ha comentat abans algunes les companyes, a nivell municipal. Jo conec una molt recent i em pareix una idea fantàstica i que molts municipis sé que l'estan fent, que són els projectes 50-50, en el que gràcies al pensar en un problema real, com és el problema de l'estalvi energètic en l'escola, s'implica a tota la comunitat educativa, és un fantàstic exemple de participació, des dels xiquets i xiquetes, en la meva escola els d'infantil participen, i els de primària evidentment també, fins a tot el personal no docent, personal de neteja, de cuina, professorat, conserxeria, per a un objectiu comú. I com tenim la recompensa que després els mateixos xiques i xiquetes van a decidir a què anem a destinar els beneficis d'aquest projecte, de l'estalvi energètic, pues és un element en el que hi ha una motivació. Jo crec que aquestes han de ser les idees. Aquesta és una idea molt senzilla, però a mi no se m'havia ocorregut fins a que algú me la conta. I me pareix una idea fantàstica per a potenciar la participació. Pues bueno, un poc idees d'aquest estil. I per últim, el tema de la solitud i la capacitació dels equips directius. Per al tema de la solitud dels equips directius està claríssim. Quan abans Elena m'ha presentat, jo les dues coses de les que més content estic en el que ha contat és que jo vaig participar en la formació de la primera associació de directors i directores en la Comunitat Valenciana i també a nivell estatal en la Federació. Me pareix que el teixit associatiu i en el nostre cas l'establiment de xarxes col·laboratives entre els equips directius és la solució. És que estem en equips directius, vamos,
no podem estar més que agraïts en que existisquen i que se facin grans aquestes associacions que tant ens ajuden i tantes respostes ens ajuden a trobar. I després, en el tema de la capacitació dels equips directius, pues un tema que a lo millor ve un poc de soslayo, però com jo parlo des de la perspectiva d'equips directius, però n'hi ha que anomenar-lo. Fa falta una major professionalització dels equips directius. Abans en Jaume ho estava comentant i aquesta és una idea que sorgeix des de fa molt temps i és que tenim una certa edat, l'associem en seguida en el cos de directors famós que n'hi havia directores i ese no és el model que se pretén. Se pretén un model de professionalització per a donar respostes a tots aquests tipus de problemes, incloent el com fomentar la participació i com promoure el lideratge pedagògic dels equips directius. Fa falta equips directius professionals i professionals vol dir que tinguin una preparació adequada, una preparació i unes competències professionals que siguen ben definides i siguen ben clares i tot això vaig acompanyat d'un procés formatiu i d'un procés de selecció més que d'elecció i ahí podríem discutir respecte a el que havia dit abans Pepe, en el que sí que n'hi ha que tindre en compte la participació de la comunitat educativa, però això no ha de ser ni molt menys el criteri més important i això podríem discutir perquè tenim el model d'elecció i el model de selecció. Però si no tenim equips directius realment professionals que sàpiguen i que tinguin la capacitació suficient per a fer-lo, no ho podrem fer de ninguna manera. I una última, el tema del paper dels municipis en tot això, com vos dia abans. En la ciutat de Catarroja, que és on jo treballo i on jo visc, s'ha desenvolupat un procés participatiu per a dissenyar el Pla Estratègic de la Ciutat 2030 i s'ha cridat a tots els estaments socials, incloent els xiquets i els adolescents. Pues de totes les propostes que ha hagut, i si no cabia i no vos podia portar resultats, les més interessants, sense cap dubte, han sigut les que han eixit del Consell de la Infància i l'Adolescència. Vamos, al·lucinaríeu si vegereu la visió i la capacitat crítica que tenen els xiquets de les coses que realment els afecten a ells i que els adults moltes vegades se creguem en la capacitat de decidir sobre ells, però no fem més que fer el tonto. Si els escoltarem una miqueta més en aquest sentit, una altra cosa seria diferent. I, bueno, intenta ser el més breu possible. Bueno, quanta realitat, Vicent, i quantes idees. Jo només faig que intentar almacenar i he pres quantitat de notes perquè són realment consells reals, no? Quan abans, disculpeu un xicotet, però quan abans he anomenat aquestes bones pràctiques dels centres de Sueca, més oblida dir una boníssima pràctica que se va avançar a aquesta publicació de la Llei 4 que s'ha publicat avui de participació ciutadana i que ja la va setar l'Ajuntament de Sueca posant en pràctica, si no m'enganye, fa 2 setmanes d'un consell de participació de xiquets i xiquetes de la localitat, que també pues bueno, els tingueren quasi que dir s'acaba el temps de la quantitat d'idees que donaven per a millorar la localitat. Això també són realitat i tenen que veure amb la participació. 2 segons, que sé que ho vau aconseguir entre Pepe, Esther i Andrea, podríeu recomanar o d'alguna manera dir com podríem enviar-ho a l'audiència per tal de que tots els que estiguem així puguem convocar una reunió de, no volem dir-le claustre, però de docents reunits com avui aquesta vespre per a debatre, per a reflexionar sobre la participació. Es van a dir que vaig estar el passat dijous ahí en una taula rodona molt interessant sobre participació, una xe molt estranya que havia allí parlant de coses, i ens van recomanar la lectura de Anem a llegir-ho junts. Algun article, nivell 1, per a començar, el claustre, podeu recomanar aixina, perquè el de Pepe pot ser, i sé que ha dit que mos anava a compartir, que és aquesta lectura de 1932 per a dir, i docents, que això no és nou, que mireu, no, des de temps de Freire, que en el diari socialista, que jo l'he vist abans, que el tenia ahí en la pantalla de l'ordinador, estava allà, no? Però una lectura, un article, per als nostres docents, Esther, Andrea. Comença tu. Ah. Mira, uns dels llibres que ha citat. El llibre de Ferran Zubiaga sobre Herminio Almendros, un maestro de la Segunda República. Conta la història, Ferran Zubiaga, que
Jaume segur que el coneix, Ferran Zubiaga fa faltar fa poc, dissortadament va faltar mentre jo estava llegint el llibre este. Tal vegada per això a nivell emotiu me va emocionar més, no? I és, crec que de los pocos ha escrit en castellà, però almenys jo crec que tot això està escrit en castellà. Però anava la història d'este mestre que comença sent fill de ferroviari i ama de casa en Almansa, en Albacete, que estudia magisteri perquè és espavilat, estudia primària en l'escola de la FET UGT, estudia magisteri en Alacant, el tio arriba inspector, té que fugir d'ací, se'n va a la Cuba de Batista, en la Cuba de Batista munta la primera escola Freinet. I al final acaba, com acaba? Quan arriba la revolució i tot això, arriben els capos. Roger Gadodí, que Gaspar també el coneix, Roger Gadodí era un pensador marxista d'estos ortodoxes, stalinista, prosoviètic, i molt dictador, per així va dir, per emprar una paraula dura, i acabar negant l'Holocaust, fent-se islamista, i no, no jo crec que apagar la... No spoiler, que sí, és terrible, no és spoiler, això és... Però bueno, i jo després un poc en al·lusió, jo estic completament d'acord en Vicent en lo de la professionalització, però també escoltar a la gent. Però la professionalització de la direcció és necessària. Jo crec que el director o la directora és el lloc més fastidiat que hi ha en tot el sistema educatiu. Jo me'n recordo que vaig tenir un director, a més company meu de promoció de magisteri, que era director d'un centre de 3 unitats. En 8 autobusos de transport, estava en un lloc amb moltes coses, en 300 persones que se quedaven a dinar, i jo diria, de tota la ciutat que estàs, tu eres el tio que en la plantilla tens més gent diplomada, el restaurant que més dones a menjar, el transportista que més transport tens. I quantes hores tens per fer-ho? Pues 12, tenia l'home per fer-ho. Quina és la conclusió? Pues que feia més vespres que un tonto, vamos, això. Esther, mira, tu. Dime. Tens ahí paraules del públic. Val, pues una miqueta en lo que preguntaven, ¿no? ¿Qué mos recomanes? ¿Quines lectures? ¿Per on poden començar? ¿De veritat existeixen aquestes evidències en diferents contextos sobre participació, en lideratge de directores, exemples concrets per a la millora de la participació familiar en aquestes actuacions d'èxit? No sé, molt curtet, si es pots llançar dos pinzellades que mos anime, ¿no? A continuar nosaltres investigant en la part més senzilla, no? Sí, voy a decir 4 cosas, que son 4 lecturas que dan respuesta a todas las preguntas que hay ahí detrás, ¿vale? Aparte de que después las podamos dialogar. Una sería el informe del Ministerio de Educación Española, que es Actuaciones Educativas de Éxito en las Escuelas Europeas. Te explica de forma muy sencilla, lo hemos hecho en tertulia en un montón de centros, cada una de estas actuaciones y porque son las que actualmente tienen mejor evidencia en la mejora de los aprendizajes, de la convivencia y de la participación. Entre ello te diferencia qué es una actuación de éxito, es decir, sabemos que si la aplicas da mejora, y qué es una buena práctica, que no sabemos o no tenemos estudios de que si la aplicas en cualquier contexto da mejoras. Entonces nos ayuda también a poner esfuerzos en lo que sabemos que más mejoras va a dar. Segunda lectura, el libro de Comunidades de Aprendizaje, edición Grao. ¿Por qué Comunidades de Aprendizaje? Porque a día de hoy, aparte del proyecto de Success for All en Estados Unidos, no existe proyecto en el mundo que haya dado más y mejores resultados en la participación para la mejora de la realidad sociales, no simplemente para participar, que además las ha dado con mayor sostenibilidad que cualquier otro proyecto que existe en el mundo y que además es el que más reconocimiento científico tiene. Por eso recomiendo este libro, también es de fácil lectura.
Otra de las lecturas que recomendaría es el periódico Educación, no porque yo lo dirija, ni muchísimo menos, sino porque lo dirige mi compañero Luis Miralles, no es broma, lo dirigimos entre los dos. No, porque son artículos muy cortos que publicamos todos los días, una evidencia científica en educación en cualquier contexto. Publicamos desde voz de las familias, de niños, de profesorado. ¿Y por qué? Porque los niños, las niñas y las familias no solo tienen derecho a que se les reconozca, sino que también tenemos recogido un derecho muy importante, y es que tienen derecho al progreso científico, entre ello en educación, ya lo explicó Ramón. Por lo tanto, tienen derecho a que cuando van a la escuela reciban la actuación que más aval científico tiene de que va a incidir mejor en su vida y no cualquier otra que se nos ha ocurrido. Y por último, la otra lectura es la que ha dicho la compañera Elena, que es la de la plataforma de educación Adayana o la de SAFO, que es en temas de género. También porque nos permite preguntar y crear. Es una plataforma que pone en contacto a políticos, científicos, ciudadanos, docentes en general, sobre una es Adayana, el nombre es un poco así complejo, y la otra es SAFO. Y entonces lo que te permite es un foro abierto. Así que tú puedes lanzar una pregunta, oye, ¿cómo mejoro la participación en las escuelas? ¿Hay evidencias científicas al respecto? Y te contestan investigadores o te contesta otro profesor de otra escuela, en mi escuela se hizo así. Y hay todo un cuerpo científico detrás, voluntario, de diferentes universidades de todo el mundo que van dando respuestas con artículos e investigaciones a esas preguntas ciudadanas y que también recoge las aportaciones de la ciudadanía, ¿no? A lo mejor alguien dice, oye, yo aplico grupos interactivos y no me pasa esto que dice este artículo, y se abre un diálogo ahí al respecto. Recomendaría estas cuatro cosas. Elena, yo volvía un momento. Sí, Elena. No, yo no es del tema de Llibre ni res. Yo lo que voy a, para reflexionar en el claustre y de participación en el claustre, una de las cosas es que, lo que dicen, tenemos una societat, tenemos una situació familiar, però nosaltres com a claustre, claustre vols dir tot el món, nosaltres com a claustre, què participació fem al xiquet? Que realment ve, ja ve el dia anterior a les 10 de la nit, s'hagi de tard. Nosaltres no es tracta de tindre una línia de culpabilitat a les famílies. Famílies són el que som, la societat com som, i nosaltres també com som. També hem triat la jornada intensiva i estem reflexionant si això és bo o no és bo. És a dir, jo el que faria el claustre seria anem a valorar l'alumnat que tenim, les famílies que tenim i com el propi alumnat puga participar en la seva programació o distribució dels moments de la programació del dia a dia en funció moltes vegades de lo que ha passat a lo millor en el municipi o lo que li ha passat a un xiquet i que això li va a fer que a lo millor en contra de donar matemàtiques pues no sé, a les 9 del matí pues a lo mejor ho puga donar més tard o en ajuda d'algun company. Vull dir-vos que jo crec que tenim que fer reflexions com a claustres reals, no dir, no, és que la família no funciona, és que la família, este xiquet està mort, pues si està mort tindrem que nosaltres canviar i com poder, que medir, i que inclús el propi alumnat pot, segur que va donar solucions en companyia del professorat, per supost. No sé, jo dic per el tema de reflexió i també perquè crear un poquet de debat. Ahir ha repetit la plataforma que anomenat Estel i sobretot és molt interessant perquè vosaltres podeu triar la temàtica i vegeu com en verd apareix la evidència, el que verdaderament està demostrat, i en roig baix, que en anglès fica els hoaxes, que són pues, les fal·làcies, no? Els bulos, és que realment pensem que podria ser, però verdaderament no està demostrat. Bueno, pues, Elena, volia recordar que també està la possibilitat de fer les preguntes en directe. Sí. O sea, en el micròfon. És que he vist inclús que hi ha alguna pregunta per ahí encomanada d'algú que no està així. I estem fent tot un esforç a aquestes hores i estant així. O sea, jo crec que Isidre, que està per ahí davant, pues, igual té alguna cosa a dir també. Saps? I està ahí. El que és que lo del QR no tot el món... Bueno, i ja, a veure, antes, ja que implica... Who is talking? Bueno, vaig a fer-li una pregunta. Vaig a fer una pregunta, o més que una pregunta, ja que inclús... Sí, està preparat. Ahir tots m'ha anomenat i tal, doncs algú tindré que veure jo en aquesta composició de taula. Jo el que vos plantejo a tots de la taula és algo molt, no sé, molt contundent.
últimament m'agrada molt gastar aquesta paraula. Jo el que no puc entendre és que, havent tantes evidències científiques demostrades per estudis avalats per la Unió Europea, demostrades per la tesi doctoral de la meva amiga Andrea Ollero, que també tinc que dir com a anècdota que vaig ser jo el que va convollar a ella i a l'amic Fernando Lluc, que m'anàrem els tres a matricular-nos a fer la tesi doctoral, i al final no em vaig matricular jo i es matricularen ells dos, i algo tindré que veure en aquesta tesi doctoral, a banda de que vaig estar en la presentació de la defensa de la tesi doctoral i que Gonzalo Murito em va deixar fer preguntes i tot. El que no puc entendre és que, com davant de tantes evidències, ratificades inclús per una persona amb tanta experiència com Pepe Blasco, que a més les ha impulsat, referides pel president de l'Associació de Directors, conegudes per una persona que és membre de l'Inspecció General i altra que és inspectora de zona, com encara quan se parla d'intentar fomentar la participació, se parla de les distintes coses que se poden fer en vez de dir clarament, com s'ha fet en altres comunitats autònomes, que s'apliquen aquelles que n'hi ha verdaderes evidències científiques que ahí se demanen, però que n'hi ha des de l'organització d'aquestes jornades. Ens oferim a fer-vos arribar totes aquestes evidències, com encara pareix algo així que no estigui massa clar. O sigui, que és que n'hi ha partidaris, que no n'hi ha partidaris. Sabeu, jo per l'experiència que tinc i m'ha dedicat, no de, en els últims anys, en el tema este d'haver impulsat en algunes les actuacions educatives d'èxit, així n'hi ha centres en Sueca que fan actuacions educatives d'èxit des dels 3 a 16 anys i no són precisament comunitats d'aprenentatge. I crec que per enca està el seu director. I per cert, Òscar, perdona que em faci referència a tu, en el teu col·legi feu tertúlies literàries dialògiques des 3 a 16 anys, feu grups interactius des 3 a 16 anys i no tenen problemes de matrícula. I ho dic en el dia que comença el procés d'escolarització. És així o no, Òscar? És així. Entonces vull dir que crec que caldria ficar-li un poquet més de trellat a totes aquestes coses i vos llances, si vos pareix bé, esta provocació. Isidre, jo crec. Més que pregunta. Bueno, vaig aprofitar. Tu has nomenat abans de tot, no? És un preàmbul, no? Tu has nomenat a Fernando Lluc i jo m'he equivocat en la localitat, en la ciutat on estava, perquè jo tenia apuntat, quan tu has nomenat a Fernando Lluc, a Uri Bronfenbauer. I això és una cosa entre tu i jo i en Fernando en pau descanse. Bé, jo te vaig a contestar en una altra pregunta. ¿Por qué hay un montón de gente que es terraplanista? Continúa pensando que la Terra es plana. ¿Por qué hay un montón de gente que no cree que las vacunas aprofiten para algo? Yo, mira, yo pensé que yo qué sé, que la resistencia al cambio está impresa en el código genético. Ya, arriba yo, sembrar una bestia esa, pero arriba a esa conclusión. Aleshores, ningú canvia. Ningú canvia més que al final, quan no hi ha més remei. Mira, estava preparant-me tot això. Una de les coses que me vas mitjar és un llibre que vaig estudiar en la facultat, Los dinosaurios invadían la Terra, no? I era, de Thomas Kuhn, La estructura de las revoluciones científicas. Entonces, a mi me queda l'atenció que el pas del sistema Ptolemaic, el sistema geocèntric d'astronomia, el sistema Copernicà, Cleperià, Tycho Brahe, Galileo, Newton, va costar anys i anys i anys i anys fins que ja no era possible continuar explicant les coses en aquest sistema. I en aquest moment se lleva. En educació és que portem poc de temps. La gent ho veu, però després hi ha una resistència al canvi, hi ha que convencer el claustre, hi ha que fer-lo canviar de manera de pensar, de manera de treballar. Això cal ficar implicació, cal ficar ganes. I no sé, és complicat.
Bona vesprada. Això és per al·lusions. Isidre Manzanet. Hi ha una persona jubilada, una persona que ve d'una experiència d'educació cooperativa, el moviment Freinet, amb actuacions quan encara vivia Franco, que enllacem en el perfil que ha dibuixat Pepe, i que ara esta vesprada, després de sentir tot això, se fa una idea de la situació i no sé per què m'ha vingut al cap aquell famós experiment de Brunner. Experimentaven posar un gat en una caixa. El gat, per a menjar, tenia que tocar la palanqueta, aleshores menjava. I el gat no hi havia manera de que tocava la palanqueta, però és que el tingueren que traure, que es moria. L'assumpte és que li canviaren la caixa. En canviar-li la caixa, el gat pogué veure els mecanismes exteriors que probablement li donaren la idea de que tenia que tocar una palanqueta. Quan el gat li canviaren la caixa, tocar la palanqueta s'alimentar i aquest gat no es moria. És a dir, el tema de la participació em pareix tan fonamental com que si no ens aclarim bé en aquest assumpte, morirem com el gat. I la caixa és important per aquest context que ha explicat Pepe, per aquestes normatives que han comentat les persones que estan més en la inspecció i en la direcció. Però ara després jo crec que hi ha una mena de bulímia informativa, de manera que és perniciosa aquesta capacitat que tenim de generar informació i intentar assimilar-la. I aleshores, des d'aquesta perspectiva, es despistem com el gat, som incapaços de tocar la palanqueta. Per tant, si ens hem d'orientar en els mecanismes per poder alimentar-se, aquests mecanismes els hem de saber. Comunitats d'aprenentatge, evidències científiques, tesis doctorals, totalment tot nomenat AIDALT. I després la pregunta, què tindrien que veure els gabinets municipals en tota aquesta història? Perquè hem parlat del municipi, el municipi en funció participativa, però quan hi ha aquest desori, quan diguem que si hi ha aquesta norma, l'altre, tot això que ara mateix plantejava Carles, que dia, bueno, però si tenim evidències, per què no se diuen? És que n'hi ha resistència al canvi. Sí, sí, resistència al canvi i sobretot aquesta societat post-tacheriana. Resistència al canvi, però aquesta societat post-tacheriana individualitzadora que necessita mecanismes com les comunitats d'aprenentatge. Això ja està fet. Per tant, si això ja està fet, anem ahir i deixem-nos de mirar més coses. Però com això és extraescolar també, què passa? Aquesta figura que nosaltres hem viscut en companyia d'ella i va desapareixent, aquesta acció municipal professionalitzada des dels gabinets municipals. Què passa ara? Jo, com tinc aquesta preocupació, ha fet un escritet que el té Andrea, 5 cosetes que proposa ahir que caldria anar debatint-les quan tinguem un ratet, perquè això ja no són hores, però si és de la taula volen matisar alguna cosa d'aquestes que jo he dit, doncs a mi em vindria bé. I una qüestioneta més que no s'ha nomenat a la taula però que crec que és vital en tot aquest aspecte, no només de la participació sinó en el que és l'aprenentatge pròpiament, que és, així està Esther, que si vol deixarem per un altre dia, però per almenys nomenar-ho. A veure, abans, la pretensió de validesa. És precís insistir, perquè no se participa, no se participa, no se participa. Pretensió de validesa és la voluntat de pactar mitjançant el diàleg, pactar acords. I aquesta pretensió de validesa fa que si no existeix, se produeixi resistència al canvi. Per tant, són situacions que des de l'àmbit municipal se podria mirar a veure què passa amb els gabinets municipals. Bueno, no sé si encara estarem... Bueno, mira, que me calle ja. Moltes gràcies. Bueno, estaríem sentint perquè jo penso que estem tots els de la taula i molts espectadors que queden todavía así valents diguent tot el rato que sí en el cap a totes les afirmacions que estaven diguent de ostres, quina realitat i quant de valor, no?, en el que està diguent. Però és que és cert que aquesta validesa de la que tu estàs parlant, molts matins quan obrim el centre ens trobem encorsetats entre horaris
encorsetats en matèries, encorsetats en desiderates, encorsetats en qüestions personals del professorat, i que moltes vegades això ens impedeix fer altres coses perquè tornem a la mateix, al mateix problema de sempre. No tenim temps, però tampoc s'esforcen moltes vegades en buscar quin és el moment adequat i com un temps que estava dedicat a una cosa resulta que el podem remodelar i convertir-lo, tunejar-lo en un moment de participació. I ara més que mai, que jo sabeu els que me conegueu que sempre fico en valor, tenim 2 hores afegides ahí al currículum que s'anomenen projectes interdisciplinars, que és el moment, l'horari, l'actuació i el valor que hem de donar com a centre meravellós, no només per a continuar uns projectes que ja fèiem des d'altres assignatures o matèries, sinó per a donar valor a lo que estem tractant aquesta vespre. I jo penso que en aquesta idea, no?, de com hem de millorar, perquè hem de partir d'un DAFO. Cada centre haurà de fer una valoració, un anàlisi de quin és el punt de partida del percentatge que té d'avaluació, de participació, i a partir d'ahí pues, animar-se a fer lectures, animar-se a dissenyar programes de formació de professorat que tinguin que veure en això i contactar també experts, és a dir, participar també en altres agents del municipi, de la regidoria d'educació, dels gabinets psicopedagògics municipals, de la inspecció, és a dir, ens teniu a molta gent al voltant. És qüestió de tocar portes i que verdaderament de trots agafats de la mà participem en sèrio. Sí. Aquesta és una miqueta la idea. Jo contestant a lo que has dit i per matisar una cosa, ja he explicat abans la importància que jo li doni a la participació des del municipi i la relació municipi-escola. Una idea clau, no només dels gabinets, sinó també de les orientadores i els orientadors en els centres, és que formen part de l'equip directiu. Jo això no està recollit orgànicament en ningú lloc, però en la meva escola sempre l'orientadora ha sigut el quart, com el quinto vitel, sí, sí. Pues ella és el quart membre de l'equip directiu per a tot, absolutament per a tot. I jo crec que aquesta és una idea clau, molt important, sí. I que caldria a lo millor desenvolupar-la i pegar-la una volta orgànicament per a que funcionalment fos així. Sí, bueno, tu que diu Vicent, és veritat, jo soc orientadora des dels gabinets municipals, però soc orientadora en centres escolars i hem estat al costat dels equips directius i de tots els equips de sistema, i és veritat que aquesta idea és important. El tema dels gabinets municipals, passa una cosa curiosa, que és el que ha comentat també Pepe, és a dir, la història va passant, n'hi ha evidències que han tingut èxit, però després n'hi ha altres idees, i ara venen altres agents en la societat que no arrepleguen aquestes evidències. I llavors què passa? Que anem pa carrer, pa davant, recordar el que funcionava, que ara estem queixant de que coses que no funcionen sí que funcionaven, se pot aplicar a l'orientació educativa, se pot, a molts àmbits, no? I llavors al final dius, però anem a veure qui planifica, no? L'organització en el sistema educatiu que no se'n recorda de lo que sí que ha funcionat i que se pot potenciar en lo que n'hi ha i en lo que té que vindre. Se pot potenciar i per lo menos fer-nos partícipes. Jo no entenc per què no participem en la millora de l'orientació educativa en els centres escolars, no ho entenc. Per què? Perquè no tenen esa mirada participativa. Parle de la gent que planifica, els polítics, el tal. Entonces, és una pena, és veritat que una pena, perquè s'està perdent experiències, s'està perdent evidències. Entre tots formem una comunitat molt gran, jo participo en tots els agents que n'hi ha així i a mi m'agrada perquè m'enriqueixen absolutament tots. Però hi ha algo que quan se planifica i orienta els projectes dins de lo que és el sistema educatiu, normatives, etc., no tenen en compte tota aquesta trajectòria de totes les agents, no només dels gabinets, sinó de tots els equips directius, dels inspectors, etc., etc. No ho sé, aquesta reflexió me la tindré que fer com a societat, la veritat. No sé, és que jo no tinc la resposta, però sí que sé que és una pèrdua de trajectòria professional, no, ja vos dic, de tots, d'aquests sistemes, sí, que no té sentit i que si ve un altre sistema d'organització aportarem millores i beneficis al sistema nou d'organització. No sé, no puc dir més. Volia donar resposta a un dubte que ha entrat ahir a última hora, més que res perquè hi ha 2 preguntes relacionades en la inspecció i una anava adreçada a la funció inspectora. A veure, jo
L'has vist, no?, la pregunta. Sí, sí. I, però ara se complementa en una altra que diu propostes de pautes d'actuació en aquesta missió, no?, d'assessors que tenim com a inspectors, Pepe. Bé, jo dir-te un poc que dice, jo distinguís tres cultures escolars. Bueno, jo no, jo distinguís Agustín Escolano i això és del 2000, no? Hi ha una cultura escolar que seria la de coneixement expert, la que se dona en les universitats, la que donem en les universitats. Hi ha una cultura que podien dominar política institucional, que és la de que fan les lleis, i jo com ahir també està ficat, hi ha alguna llei també a ficar jo ahir basa, pues bé, que seria un altre aspecte. I per últim està la que podia, la que ell anomena empiricopràctica, que és la que hem tingut tots en un moment donat en l'escola. I jo penso que hi ha moments en què cada una viu el seu món. No hi ha una coordinació. Lo que tu has dit de la, molt èxit, lo de la bulímia legislativa, és que... No, no, i legislativa, que tampoc parem de xislar, legislem com a bojos, com si se posagara la vida en això, no? I tampoc fa tanta. Jo moltes vegades dic que les instruccions d'inici de curs de Lorenzo Lucerola, també en l'època de la República, era una quartilleta, dos quartilletes. I ara, jo les instruccions d'inici de curs, que és de les poques coses que me llis normativament i les hipervinculen tota la normativa, això és per morir-se. No sé com podeu viure, no sé com podeu viure ni recordar-se d'un dia per un altre, però bueno. Bé, l'altra pregunta feia referència a això de com és el paper de la inspecció. Pot ser molt bo o molt dolent. Jo me'n recordo que vaig tindre... Jo he estat... El Sánchez, tots que han dit de director, va ser en Torrent, no? Una ciutat gran, eren 9 col·legis públics, i nosaltres teníem la costum de que una vegada al mes, el dimecres, se reunia. Jo el que vaig a dependre allí, vos dic que no ho ha depres mai. Jo això va ser, vaig a dir, el 30% d'aprovar la posició d'inspecció. Va ser el que vas treballar en això. Jo sempre ho ha fomentat. És més, ho ha anat perfeccionant. En els últims, en l'última zona que vaig tindre, ja no sols parlava jo, sinó que veia les experiències que feia cada un de centre, diu, tu parles d'això, tu parles d'això, tu parles d'això. Tinc un quart d'hora. Se ficaven tan nerviosos com me va ficar jo quan tenia que parlar així, però al final ho feia. I fem experiències, i traiem experiències brutals. Jo me'n recordo d'una en Antella que varen fer un pla de foment a la lectura on el tema era el Mago de Oz i se va involucrar tot el poble en una gincana. Allò era brutal. La participació era bestial. Estes són coses que hi ha moments en què se poden fer, altres moments en què no, però se poden fer. Com influeix la inspecció? Bueno, pues jo vaig tindre, estant dentro ben, un inspector que ens prohibia que reunirem. Que ens prohibia que reunirem. No es podíem reunir. Total, continuaven reunint-se clandestinament, però continuaven reunint-se. Anem a veure. Jo pense que això és una barbaritat. Jo pense que la inspecció d'educació té dos pecats originals. El primer és el patrono que se va buscar, que va ser Sant Cassià d'Ímola. I el segon va ser el mateix decret de creació de la inspecció, que diu... La inspecció és molt important. Sense la inspecció, l'administració res veu, res sap i res pot entendre. I, a més, no pot acudir perquè està molt allunyat. Això, tots m'ho heu dit, és que heu entrat en mi, és que heu, jo he estat presidint comissions de selecció i oposició d'inspecció, tots en un moment o altre ho heu dit. Jo també, des de estar veu a dos anys, veu a, vaig començar a reflexionar i dic, anem a veure, i aquest decret ha complit ara, el 30 de març, va complir 174 anys. Com era l'Estat en aquell moment, Espanya, el país, com a veure... Bueno, la Guàrdia Civil se creà en el 44, o sigui, 5 anys abans. En aquell moment no havia correspondència de cartes en segueix. La correspondència se crea en el 1856. I està guiant-se la inspecció per això? És una locura. O evolucionem o morim. I hi ha gent que encara continua pensant que la inspecció és simplement control. No, la inspecció és una altra cosa o se mor. Se mor com Sant Cassià.
Ara sí, hem d'acabar, val? Hem d'acabar perquè ja... Hem d'acabar. Bueno, per acabar aquesta taula rodona, el primer de tot, des de logo, el aplaudiment a Esther, a Andrea, a Pepe, a Vicent i a Lucía, grandíssim. I en segon lloc, convidar al nostre regidor d'Educació, Joan Carles Vázquez, per a que es faça la cloenda, que millor que ell no la fa ningú. Baixem. Allà. Bueno, bona vesprà, no? Ja bona nit, no? Bona nit, ja. Jo estàvem així i jo sempre porto un boli, no? I sempre m'anote. En este cas no m'havia agarrat res, però m'ha fet mogollon anotacions en el bloc de notes del mòbil, no? Ahí estava apuntant i de més. Per què? Perquè conforme esteu parlant, cada un de vosaltres, doncs me venien moltes coses que s'han fet i moltes coses que deixem de fer, no? I una de les que a mi m'ha reflexionat molt i que és una cosa que vaig a dur a terme i voldria dur a terme perquè dins de lo que és la nostra societat educativa en sueca, pues per sort tenim una inauguració d'un col·legi nou, que tenim unes infraestructures noves en les quals pues jo vaig ser antic alumne d'aquest col·legi, no? És el col·legi Carrasquera. I el col·legi Carrasquera ha sofrit una remodelació integral, total, s'ha ampliat i està aflorant ara tota aquesta generació d'antics promocions, no? Que ara venen d'aquest col·legi, que volen anar a veure com era el seu col·legi i com està a dia d'avui aquest col·legi. Però aquesta reflexió també me fa a mi pensar altres actuacions, com són actuacions de centres escolars de Sueca, conforme a dedicar-les, per exemple, Escoles Jardí, que fa participacions, que ha deixat el seu espai del pati per al MIM, o Cervantes, que al final són col·legis públics que depenen també dels municipals, de l'Ajuntament, Cervantes, Carrasquer, que també actuen en aquests espais dinamitzadors en els quals els antics alumnes tornen a entrar a les escoles i veuen i diuen quants anys fa, o jo no havia entrat mai a este col·legi, perquè aquesta frase també és molt típica, dir jo este col·legi, mira que visc en sueca i jo no he entrat a este col·legi. Jo, doncs pues mira, me tengo que patejar tots els col·legis de sueca en estos 4 anys i diverses vegades, no? Jo hi ha alguna gent d'ací que per allà darrere la beca allà a Bagaeta, que també és prou activista en este temps de recórrer els col·legis, no? I dir això perquè una forma de participació, no? Naix des de dins del col·legi, en els xiquets, quan estem en classe, quan estem d'alumnes dins de classe, no? Però també quan deixem l'escola. Perquè quan deixem l'escola formarem part, o millor, d'un altre estudis universitaris, en el treball, després la vida es començarà a passar, o millor tens família, o tens fills, o tens nebots, o tens fills d'amics que van a un col·legi i tu, o millor, vols estar involucrat en aquest col·legi. I aquest vincul de que tu tens, que els xiquets tu dius a qualsevol xiquet, tu a quin col·legi vas? I sí, dius, i si no de broma els dius sempre, buah, aquest col·legi no val res. L'altre sí que val, buah, no, el meu és el millor. No, perquè és el seu col·legi, és el seu. I a tots, sempre mos quedarà qui és el nostre col·legi. I aquesta filosofia del nostre col·legi, després jo crec que l'hem deixat, l'hem anat deixant de perdre en una figura tan fàcil com és una associació d'antics alumnes dels col·legis. Perquè pot existir el que és el claustre, el que són els alumnes, el que són les APAMES, el que són... Però aquestes associacions d'antics alumnes podrien fomentar moltíssim aquesta participació des dels col·legis també, perquè donien experiències o vivències o casos d'èxit o casos de fracassos, que haurien fet obrir els ulls alumnes que estan estudiant en aquest mateix col·legi. Perquè després no té res que veure que una persona estudia en un col·legi en un altre per tindre un fracàs o en un èxit, no?
I tot això estava ahir anotant-me moltes coses perquè tenia així, la veritat, tenia així escrit per lo que era la cloenda, això i això, però jo dic, me dona igual. Tinc que dir tot això que estava sentint i tot això que tenia així per dir-ho. I jo crec que sentint i l'assentament, pues jo crec que en part, un poc de part, no me fiquen res, un poquiu, pues jo crec que tinc de raó, no? I ara ja seguim un poquet ja el que és protocolàriament. Pues res, anem a donar per finalitzades aquestes 14 jornades socioeducatives de Sueca, en la que hem pogut comptar amb ponents d'altíssim nivell tant científic com educatiu, i tot això pues, és un símbol de garantia de l'èxit d'aquestes jornades, que vulguem o no, pues, són les 9 i 20 o 25 de la nit i encara estem així aguantant els més valents. No? Aquestes jornades pues, s'han fet en dos vèrtebres, en dos jornades, per més reimpetu aixina per dir-ho, abordant per dos diferents temàtiques ben diferents i en dos que han despertat molta curiositat a la comunitat educativa. Aquest any hem tingut el 23 de març en Ramon Fletxa, en què em va enfonsar en la societat dialògica, que jo, de fet, quan acabarem, i ho dic, acabarem d'ací i me n'hi dic, l'únic que m'he de quedar és la frase que va dir i que dia el germà d'ell li dia d'ell, i a tu te diuen tot això per dir-los el que ja saben? I dius, sí, saps? I te donen premis per dir-los el que ja saben i el que n'hi ha escrit, per dir-lo seu i recordar-lo seu? Dius, sí. O sigui, que al final dius, madre meva, com estem, no? I després anem a sopar, la veritat que gaudirem molt la gent que ens quedarem allí. També dir que donar les gràcies també pues, a Pepe, a Vicent, a Lucía, a Esther, a Elena, me queda algú, no? Julia, és? Lucía. Lucía, no? No m'ha oblidat algú, no? Esteu tots? Donar les gràcies, bueno, a tota la taula que estem aquí, que en esta segon jornada pues, també hem tingut un altre punt, que és el de la participació. No? El de la participació, que bé, com fem bé, hem dit abans, pues està bé. També pues, no voldria no dir pues, la col·laboració del Col·legi Oficial de Psicologia de la Comunitat Valenciana, la Fundació Bromera per al Foment de Lectura, a una associació molt important que tenim a Sueca, que és l'Associació de Pares d'Autisme de Sueca, que està totes les vegades així, colze en colze, amb nosaltres, i a l'Associació d'Inspectors de l'Educació del País Valencià. Com no, pues, a la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Sueca i junta a ell pues, el Gabinet Psicopedagògic Municipal, per la gran implicació del nostre Carles Vendrell i per la resta de l'equip del gabinet, com és Vero, com és Sales o com és Sílvia, en aquest cas. Per tot això, totes aquestes 14 jornades no podrien estar dutes a terme tampoc sense la vostra participació i implicació en aquestes que any darrere d'any, malauradament d'aquells anys de pandèmia, no les farem i ens vingueren recertats alguns anys. En un any serà la 14, suposa que l'any que ve farem la 15, faran, val? Però espero que la maquinària no pare d'este moviment. I a 15, pues, jo ja en sé si hi ha així una pedreta, conforme me fan a mi els polítics que ens marquen alguna pedreta, pues, jo us marco una pedreta d'ells, pues, que siga més encara, més ambiciosa encara que aquestes últimes d'ara, no? Els dic d'ells perquè estan així, quasi tots els que estan així del cabinet, no? Dir que això, que moltes gràcies a tots per assistir, per fer grans aquestes jornades, que són un referent, jo crec, tant a nivell pues, local, precís, comarcal, provincial, inclús m'atreviria a dir estatal, no? D'alguna vegada, perquè el nivell d'exponents és d'un nivell molt alt, a nivell estatal també. I res, moltes gràcies i esperem que l'any que ve mos vegam, jo així dalt o ahí baix, on siga, però que mos vegam en les pròximes 15 jornades socioeducatives de Sueca. Moltes gràcies i bona nit.